Dia. Gràcies per ser aquí. Comencem la sessió, diguem-ne, moderna, amb això, aquest nom d'intel·ligència artificial. I la idea d'aquesta sessió és compartir punts de vista una mica diferents per veure on estem en aquest camp de la intel·ligència artificial i l'atenció sanitària, no? Ja tinc una certa edat i me'n recordo de l'impacte que va produir una cosa que es deia mòdem, que segur que aquí darrere no sabeu el que és el mòdem, però que en un dia, un vespre, me'n recordo que a casa meva em vaig poder connectar al món i vaig començar a tenir dades, informació, i vaig començar a tenir una cosa, feia aquell soroll que feia tan estrafolari. I llavors et podies connectar i tenies un munt d'informació, i això és un canvi de vida. Canvia del tot, no? Vull dir, tu abans anaves amb els llibres, els papers i les fotocòpies, i hi havia unes coses que es deien cases de fotocòpies, que anaves a fotocopiar punts, no? I totes aquestes històries, el mòdem ho va canviar, no? Això és el que en diuen canvis de paradigma, no? Una mica la discussió que es posa sobre la taula és això de la intel·ligència artificial, és una millora o és una disrupció? És una cosa que millora el que tenim i que està molt bé i és més confortable, o realment ens canviarà la vida, no? I aquí cadascú té les seves opinions, però que una mica estem discutint això. Estem discutint, fa por la intel·ligència artificial? Fa por una cosa que no controlem i que aparentment fa por? El Ramon López de Mántaras, que és un senyor que en sap bastant d'això, diu que li fa més por la intel·ligència humana que la intel·ligència artificial. Però és un debat que està sobre la taula, no? La privacitat com queda? És a dir, aquesta història, com ens manejarem amb tot això, no? Per tant, aquests són alguns elements que em sembla que són importants al debat. A la taula tenim aquí d'esquerra a dreta la Susana Ausó, que és la directora del programa d'intel·ligència artificial de TIC Salut, la Imma Grau, que treballa a l'Hospital Clínic i que ja diràs com vols que et presentem, perquè porta diversos barrets, el Jaume Benavent, que és el director del CAPSBE, d'Atenció Primària, l'Alicia Canyelles, que avui porta el barret de CIVICAI per parlar de tot això, i la Cristina Bustillo, que treballa a TIC Salut i que també està implicada en tots aquests temes. L'ordre que farem una mica de la sessió és que primer hi haurà una presentació de la Susana i de la Cristina, a veure quina és la seva perspectiva. Després seguirem amb el Jaume Benavent i l'Alicia Canyelles i acabarem amb la Imma Grau. D'acord? Teniu uns 10-12 minuts per fer les presentacions i guardarem les preguntes pel final. Per tant, aneu apuntant preguntes, perquè jo crec que l'interessant aquí és debatre. Sense més preàmbuls, comencem, aviam si l'he encertat, eh? És aquesta, oi? És aquesta. Perfecte. Sí, teníem el passador de slides aquí. Aquí se l'acaba. Algú se l'ha endut. En Joan. S'ha de connectar això a l'ordinador perquè funcioni. Treu aquest, que és el dels pendrives. O si voleu, aquest aquí directament. Això com vol, però al principi hauria de... Sí? Perfecte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. Moltes gràcies a l'organització per convidar-me i gràcies als assistents aquí i a nivell online. Jo us presentaré en què consisteix el programa per a la promoció i el desenvolupament de la intel·ligència artificial al sistema de salut de Catalunya i com connecta això amb la importància de tenir en compte l'experiència del pacient al llarg del disseny d'aquestes eines d'intel·ligència artificial. Per posar una mica en context, el programa va ser aprovat fa tot just un any, al març de l'any 2023, pel conseller de Salut de la Generalitat de Catalunya, i la principal missió d'aquest programa és la creació d'un entorn facilitador per implementar eines d'intel·ligència artificial per millorar l'atenció a la ciutadania i millorar també el suport als professionals de la salut. La visió d'aquest programa és garantir la implementació de solucions d'intel·ligència artificial fiable, que vol dir que sigui ètica, lícita i robusta.
I els valors que regeixen aquest programa són la fiabilitat, l'equitat, l'eficiència, la participació, el respecte, etc. I anem al que és el moll de l'os del programa d'intel·ligència artificial en salut, que és un sistema que està centrat amb la persona, com es pot veure en el centre de la imatge, no? Perquè finalment és el pacient sobre el qual ha de revertir aquests beneficis que ens ha de portar la intel·ligència artificial. Aquest programa abraça tot el cicle de vida de la intel·ligència artificial, des de la seva conceptualització fins a la seva implantació, i està basat en tres grans eixos d'actuació. En primer lloc, la innovació, que és com entren aquestes eines d'intel·ligència artificial al sistema de salut. Tenim una sèrie de vies d'entrada, val? Tenim una sèrie de línies de treball que explicaré a continuació. En segon lloc, tenim l'eix de l'avaluació, molt important. Aquestes eines, tot i que han de seguir uns reglaments que després també en parlarem, les hem d'avaluar abans d'implementar-les a nivell del sistema de salut i hem de fer una avaluació contínua i una monitorització un cop estan implantades. I en tercer lloc, la implementació, molt important. La implementació que inclou la integració tecnològica, que no en parlarem avui perquè no és l'abast de la sessió, però és prou complexa, però també volia fer incidència sobre la importància de la formació als professionals de la salut que han d'utilitzar aquestes eines d'intel·ligència artificial. Llavors anirem eix per eix i veurem les principals línies de treball del programa. En primer lloc, tenim el llançament de reptes d'intel·ligència artificial. Els reptes neixen per cobrir necessitats reals del sistema de salut de Catalunya que poden ser cobertes mitjançant eines d'intel·ligència artificial. Dir que en aquest moment encara no hem implantat eines d'intel·ligència artificial per aquesta via, però sí que estem treballant en diversos reptes. En diversos reptes pel que fa al suport al diagnòstic al professional de la salut, molts d'ells basats en imatge mèdica, perquè és un dels camps més prometedors de la intel·ligència artificial en l'àmbit de la salut. Estem treballant amb un repte dirigit a detectar retinopatia diabètica a través de retinografies. Estem treballant també amb un repte per diagnosticar i trobar patologies a través de radiografia de tòrax, sobre dermatologia també basats en imatge, reptes sobre medicaments, i estem treballant específicament en un repte que doni solució a millorar l'experiència del pacient. En aquest cas, estem treballant amb l'Observatori d'Experiència de Pacient del Clínic i amb el grup Janus, que per aquells que no ho coneixeu, és un grup que neix en el si del Col·legi de Metges de Barcelona i que integra membres que són professionals de la salut que han patit o pateixen malalties greus, de forma que tenen la doble visió com a professionals de la salut i com a pacients. I conjuntament doncs, estem treballant en definir aquest repte que doni solució a millorar aquesta experiència del pacient. D'acord? L'abast d'aquests reptes és sistèmic. Això vol dir que un cop estiguin ben definits, el que es farà és implementar-ho a nivell sistèmic i el procés és, doncs, el procediment és la incorporació de compra pública. Aquí ho explicaré molt breument, però perquè sapigueu, no? Al darrere d'aquests reptes, tota la feina que hi ha tot un procediment. Des de que es detecta la necessitat, llavors el que fem és fer tot un estudi de l'estat de l'art per saber quin és l'estat de la maduresa de la intel·ligència artificial en aquell àmbit en concret. Definim els casos d'ús, identifiquem les dades que seran necessàries, definim un grup d'experts que acompanyarà en tot el procés del repte i finalment doncs, redactem un document que queda aprovat en el comitè executiu del programa d'intel·ligència artificial. A partir d'aquí es constitueix el grup d'experts, es decideix quin és el procés de compra més adequat en cada cas i es valoren les propostes, es fa l'adjudicació, es va cap al desplegament i finalment, un cop l'eina està desplegada, es farà tot el seguiment, la monitorització i l'avaluació contínua de la que parlàvem. La segona línia d'actuació, que és també una altra via d'entrada d'aquestes eines d'intel·ligència artificial al sistema de salut, és impulsar aquelles iniciatives que ja hi ha actualment al sistema de salut i que poden aportar un alt valor a nivell sistèmic.
Llavors, el que cerquem és detectar totes aquestes iniciatives a través de l'Observatori d'Intel·ligència Artificial en Salut, del qual parlaré més endavant, i a partir d'aquí demanem quin nivell de suport necessiten aquestes iniciatives per tirar endavant. Val? Potser necessiten suport pel que fa a temes de regulació, o potser necessiten suport per fer pilots, o sobre temes de protecció de dades, etc. No? Doncs, en funció d'aquesta necessitat, oferim diferents tipus de suport des del programa. I aquí més o menys es visualitza una mica com és aquest suport. No? L'observatori com a porta d'entrada, s'analitzen els projectes que entren, d'acord? I a partir d'aquí fem una valoració i una priorització de cadascuna d'aquestes propostes per donar el suport més adient. No? I aquí veiem doncs, tota la sèrie de tipus de suport que donem. Estem treballant molt amb guies tècniques. Hem publicat ja una guia sobre l'explicabilitat de la intel·ligència artificial, que el que cerca és tècniques concretes per fer que els models d'intel·ligència artificial no siguin caixes negres. La intel·ligència artificial va avançant i com més avança, més complexes són aquests models, amb l'aparició de les xarxes neuronals, amb l'aparició de la intel·ligència artificial generativa, cada vegada és més difícil saber com un model d'intel·ligència artificial arriba a donar una resposta concreta. No? I hi ha una sèrie de tècniques que ens permeten veure què està passant dintre d'aquest model. Llavors, hem publicat una guia tècnica sobre aquest tipus de tecnologies d'explicabilitat. Hem publicat una guia sobre bones pràctiques en el codi de programació d'eines d'intel·ligència artificial i estem treballant molt intensament amb una guia sobre la certificació d'eines d'intel·ligència artificial com a producte sanitari, d'acord? Perquè moltes d'aquestes eines es consideren producte sanitari i han de tenir el seu marcatge CE i això és un procés molt llarg i l'estem documentant per donar suport en aquest sentit. També estem ajudant en pilotar iniciatives d'intel·ligència artificial. Segur que molts de vosaltres haureu sentit el cas, perquè ha sortit en premsa i en mitjans de comunicació, d'aquesta eina de transcripció de la conversa entre el metge i pacient. Llavors, això està en fase de pilot actualment. Encara no hem començat ni el pilot, però és una iniciativa que ens ha arribat que està dirigida a veure si realment la introducció d'aquesta tècnica pot ajudar a millorar l'experiència del pacient i del professional de la salut. I el que fem és programar aquests pilots. Hem contactat amb diferents centres de Catalunya, de primària, on es faran aquests pilots, però encara no s'ha començat. I en aquests pilots el que mesurarem és com impacta aquesta eina a nivell del professional de la salut i com impacta també a l'experiència del pacient, amb la qual cosa aquí també ens importa molt, no? que això realment sigui útil pel pacient i ho valori positivament. I la tercera línia dintre de la part de la innovació és l'observatori, que comentàvem abans, no? Que el que fa és actuar com aquesta porta d'entrada, registrant les iniciatives que hi ha a nivell de tot el sistema de salut de Catalunya. I aquí doncs, hi ha l'enllaç web per si algú doncs, té alguna iniciativa o està utilitzant alguna eina d'intel·ligència artificial, sigui el nivell de maduresa que sigui, tant si és un projecte molt incipient com si ja és un producte finalitzat, doncs, que l'introdueixi a l'observatori, perquè així, en funció de si després apareixen reptes, nosaltres tenim tota aquesta visió d'aquestes iniciatives que s'estan duent a terme al sistema de salut de Catalunya. Passem al segon gran eix, que és l'avaluació. Les eines d'intel·ligència artificial hauran de seguir una reglamentació molt estricta a diferents nivells. La regulació sobre intel·ligència artificial europea està aprovada i encara no ha entrat en vigor, però properament entrarà en vigor i serà d'obligat compliment. Existeix també la reglamentació sobre productes sanitaris, la reglamentació sobre protecció de dades, etc. Però, a més, de complir amb totes aquestes reglamentacions, creiem que és important definir una metodologia d'avaluació
per avaluar aquestes eines abans d'implementar-les al nivell de tot el sistema. Per això estem treballant juntament amb AQUAS, amb l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya, que participen en un encàrrec de la Red Española de Agencias de Evaluación y Tecnologías Sanitarias. I el que estem fent des de TIC Salut amb AQUAS és adaptar aquesta metodologia d'avaluació de tecnologies sanitàries, adaptar-la a les especificitats de la intel·ligència artificial. I concretament, des de TIC Salut, estem treballant aquests aspectes que veiem aquí amb un color més taronja, els aspectes ètics de la intel·ligència artificial, els aspectes legals i reguladors, els aspectes tècnics d'aquests models d'intel·ligència artificial i després també amb la monitorització i postimplantació d'aquestes solucions. Dir-vos que això es va presentar al Mobile World Congress que ha sigut recentment i que justament aquesta setmana també s'ha presentat en un fòrum internacional i ha tingut molt bona acollida perquè hem de dir que som bastant pioners en la definició d'aquesta metodologia molt adaptada per a eines d'intel·ligència artificial. I passem a l'últim eix d'actuació, que és la implementació. Com he dit, incidiré sobretot en la necessitat de la formació als professionals de la salut. Creiem que per garantir l'èxit del programa d'intel·ligència artificial és necessari que els professionals de la salut, que és qui utilitzaran aquestes eines, tinguin tota la formació possible per tenir una mirada crítica, per saber quins són els beneficis però també quins són els riscos de la intel·ligència artificial i quin grau de fiabilitat tenen aquestes eines. Hem començat fent una formació a gerents i directors de centres de recerca que vam fer el passat mes de gener. Vam fer també un seminari online dirigit a tots els professionals de la salut en el qual es van apuntar 610 professionals de la salut i estem treballant, ja tenim tancat un temari sobre un curs de 8 hores que farem també per professionals de la salut online i que es farà durant aquest mes de durant l'any 2024. I paral·lelament estem treballant amb un pla més integral de formació de tots els professionals de la salut amb intel·ligència artificial en funció del seu perfil i de les seves necessitats. I fins aquí la meva presentació. Deixo aquí el meu correu per si algú té alguna consulta que em vulgui fer i res, moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, moltes gràcies. La Cristina té presentació? No. Ah, és que ara em despistava jo perquè pensava... no trobo la teva presentació. Sí. Cristina, doncs endavant. Format taula rodona. Hola, bon dia. Moltes gràcies per convidar-me també a formar part d'aquesta taula en representació també de TIC Salut Social i per afegir aquesta capa que una mica la Susana ja ha anat avançant. En clau d'experiència de la persona o d'experiència de pacient i com aquesta capa està molt present als diferents estadis i als diferents àmbits de treball des de l'impuls fins a la implementació i com es treballa o s'intenta treballar sempre doncs, amb el ciutadà o amb el pacient o amb el professional que n'ha de fer ús. Quan parlem d'intel·ligència artificial i de com ens afecta el que ens dediquem a l'àmbit de l'experiència, hem de fer com dos abordatges, una diferenciació. D'una banda, està com ens ajuda o com ens afecta la intel·ligència artificial als processos de disseny d'aquestes experiències, disseny d'aquests serveis assistencials. Aquí ens està revolucionant els professionals que ens dediquem a crear aquests nous serveis o aquestes noves experiències. I d'una altra banda, com la intel·ligència artificial ens afecta en el que seria el delivery, l'entrega d'aquest servei assistencial, no? Per part dels professionals. I aquí també doncs, s'està transformant la manera com rebem aquests serveis i la definició doncs, intrínseca del servei es modifica o s'altera per aquests nous models relacionals que la intel·ligència artificial ens permet.
també crec que en clau d'experiència de la persona o d'experiència del pacient, fer èmfasi en la sort, jo crec, que tenim, i jo crec que hem de dir així, d'estar en Europa. I aquesta setmana, a més, crec que s'aprova formalment la llei i això ens afecta a tots. És a dir, parlar de com la intel·ligència artificial afecta a l'experiència o al disseny d'experiències no té res a veure si estàs en altres espais d'altres llocs del món o si estem en Europa, on hi ha una clara voluntat de que tot el que es presenta estigui garantit, l'enfoc de que estigui centrat en l'experiència de la persona. I això és molt important. Per què? Perquè aquest focus en l'experiència de la persona i el seu benestar fa que estiguem garantint coses com el disseny universal, com la participació dels diferents interessats o agents en tot el procés de creació i d'entrega d'aquest servei, perquè s'ha de garantir la supervisió humana en tot procés d'automatització, i això és molt fonamental, perquè s'ha de garantir també l'explicabilitat d'allò que està passant, l'origen d'aquella solució, l'origen d'aquella informació, d'aquelles dades. I en aquest sentit la Núria comentava com des de TIC Salut Social tenim la guia tenim una guia per ajudar en aquests processos d'explicabilitat on ha d'estar garantit que aquest ciutadà, que aquest usuari d'un servei doncs, té capacitat per identificar d'on ve allò que se li està donant. També temes de privadesa i de rendició de comptes. Tot això estem protegits i en aquest sentit totes les eines i totes les plataformes que s'estan creant doncs vetllen perquè a totes les fases hi hagi aquesta capa de treballar amb els pacients, treballar amb els ciutadans i garantir que tot això s'està donant. La reflexió que jo volia obrir aquí, perquè és veritat, la base la tenim i el caldo de cultiu jo crec que s'està treballant de forma adequada i si més no seguint les indicacions, no?, que ens estan donant a nivell de Unió Europea. Però el tema és, quan parlem d'experiència de la persona, què entenem per persona, també. I en aquest sentit, el que ens estem trobant amb les solucions que ens arriben al mercat, moltes, sobretot relacionades amb el món més pur del que seria l'experiència del pacient, l'experiència del ciutadà, i aquests models relacionals, aquests models de comunicació, doncs, com els CRMs, etcètera, que gràcies a la intel·ligència artificial, és veritat, ens ofereixen nous models d'interacció. Aquí ens estem trobant molt pes de solucions orientades a la millora de l'eficàcia, de l'eficiència, per tant, molt en clau de cobrir necessitats clíniques i, per tant, necessitats del professional que està proveint aquest servei assistencial i encara molt poquetes que es parin a pensar en les necessitats del ciutadà o del pacient. I això és un desequilibri que des dels professionals que ens dediquem a dissenyar serveis, doncs crec que hem de posar l'èmfasi de que no descuidem el ciutadà. I per posar un exemple, no? Doncs tots hem llegit i ens han ensenyat, no?, aquestes demos on efectivament el professional doncs, no necessita entrar a tot l'historial del pacient, no necessita mirar-se tots els informes perquè el sistema ja li proveeix aquell resum, aquells titulars amb les dades del que necessita saber per poder ser més àgil i més eficient doncs, amb la tasca. Però què passa amb aquestes eines de traducció, no?, d'aquells informes, d'aquelles dades, també pel ciutadà. El ciutadà entra a La meva salut i moltes vegades de l'informe no en té ni el títol ni el contingut, no? I seria també molt fàcil, de la mateixa manera que estem invertint en ajudar a la comprensió del professional d'aquelles dades que té doncs sobre el pacient, que també podríem investigar i crear aquestes eines d'ajuda perquè el ciutadà entengui millor les seves pròpies dades. És a dir, no tinc cap dubte que es farà, però des que es treballa amb l'experiència de la persona, posar de relleu la importància de fer focus també amb el ciutadà o amb el pacient. La IA ens ajuda molt amb aquests processos de disseny de nous serveis, d'una banda per la capacitat exponencial que tenim de paral·lelitzar tot el que serien fases d'ideació, creació i gestió de tasques, nous projectes. Podem crear experiències hiperpersonalitzades de manera molt més àgil.
abans o fins ara, fer un pilot o fer una prova, doncs al final té un cost i aquest cost està disminuint. Això fa que la capacitat que tenim de generar pilots i aprenentatge i serveis sigui molt més alta en volum. També ens dona la capacitat de treballar, i això ja està passant, amb usuaris sintètics o amb experts sintètics que poden agilitzar fases de proves de solucions, creant ecosistemes dinàmics d'intercanvi de coneixement. Això ens pot ajudar, doncs, a democratitzar coneixement, apoderar individus i organitzacions i crear noves fonts de generació de valor, perquè és nou coneixement que tenim allà a la nostra disposició. Tot això vinculat, com hem dit, doncs, a l'augment de la velocitat i de l'eficiència en aquests processos de disseny de solucions. Però sobretot el que ens crea és nous models d'interacció, els que portem també uns anys treballant amb el Human Computer Interaction i recordem les primeres interfícies. Ara tenim el llenguatge natural aquí. Llavors, amb aquesta interacció amb llenguatge natural, la capacitat de crear connexió emocional és molt poderosa en clau de disseny de l'experiència i pot tenir molt impacte en temes com adherència o compromís amb un procés o amb un tractament, etc. Per tant, són eines noves i nous models d'interacció, doncs, que ens poden ajudar molt. Jo crec que fins aquí, perquè tenim més coses després per l'espai de preguntes. Només deixar per tancar, doncs, els reptes que tenim pel davant en clau d'experiència, i és la creació, com deia, de nous models relacionals, tot el tema dels assistents líquids i ubics i els models de copilot, que tot això ens permetrà tenir models de relació i d'interacció i de comunitat diferents que poden transformar i molt en positiu l'experiència del ciutadà i del pacient. Gràcies. Molt bé. Seguim amb el doctor Jaume Benavent. La visió des de l'atenció primària, com ho veus? Bé, no? Bé, primer que res, gràcies per convidar-nos, però un aclariment, els experts són ells, vull dir, però com diu el Joan, ens fotem en qualsevol fregau, doncs bé, vinga, pa'lante. Dues coses, una, el Joan explicava allò del mòdem, no? Jo vaig fer un curs allà al Cretaci Superior, aproximadament, però vaig fer un curs de 10 hores per aprendre a enviar correu electrònic. 10 hores per aprendre a enviar correu electrònic. Els meus fills petits, que tenen 8 anys, són bessons, no han fet cap curs d'enviar correu electrònic i s'envien correus electrònics entre els companys de classe. Vull dir que, no? Clar, i això que dius, bueno, està bé perquè hi ha coses que consoliden, però clar, comences a tenir una suor freda, vale? Perquè l'escola dels meus fills, els petits, insisteixo, doncs va fer una presentació al mobile sobre com integrar la intel·ligència artificial en els processos d'aprenentatge. Vale? I clar, llavors ja et comença a entrar suor freda perquè penses, és que ja no entenc com els estan ensenyant les matemàtiques, perquè a vegades intentes, no, allò de dir d'això, doncs mare de Déu, perquè estan començant a utilitzar terminologia que jo desconec absolutament. I estan parlant de coses, no? Perquè estan fent, no sé, estan fent un vídeo, o sigui, estan fent una pel·lícula, tenen 8 anys, no? S'han d'utilitzar programes que jo, la veritat és que necessitaré hores per aprendre, no? Per tant, però tot i així, jo faré aquí el paper una mica d'escèptic, com us deia. Per què? Per això que us explicaré ara, no? Bueno, això de la intel·ligència artificial, per què serveix? Això es passa amb això, no? Doncs bé, què diu, no? Què es diu per ahí? Doncs això, que revoluciona, ho han explicat, l'atenció primària, millora l'experiència del pacient, no? Segurament de formes que fins fa poc no imaginàvem, vale? I sobretot transforma la interacció entre pacients i proveïdors i optimitza els processos personalitzant l'atenció. Aquesta és la teoria. Jo havia pensat de no fer una presentació, però tinc que fer una presentació, com a mínim, teòrica de... Me n'hem passat dues? No, una. Vale. I teòricament
Jo em dedico a la primària, és a dir, per definició, allò, diguéssim, batalla, trinxera, proximitat, i personalització, no? Perquè nosaltres ens dediquem a això, no? Treballem a la comunitat, vale? I, evidentment, molt a prop dels pacients, amb no massa tecnologia, cada vegada més, òbviament, però sí que amb una preocupació sobre l'impacte que qualsevol actuació sanitària, qualsevol, pugui tenir sobre la salut dels pacients i els seus efectes secundaris. Que és una cosa que és difícil contra la que lluita, perquè convèncer la gent de que més actuació sanitària forçosament no vol dir més salut, no és fàcil de fer. I llavors, després, al final, podem discutir si la intel·ligència artificial ens pot ajudar amb això, no? I això pot ajudar a gestionar dades de pacients, proporcionar suport en la presa de decisions i, òbviament, millorar l'accés a la informació, que aquí segur que ens ajudarà, no? Bueno, com ja ho hem comentat abans, millorar l'accés a l'atenció mèdica, facilitar la programació de cites i la gestió de llistes d'espera. El que destrueixin menys temps d'espera per als pacients és una teoria, però teòricament hauria de ser així. Una millor distribució dels recursos i, òbviament, coses simples però que no estan solucionades com recordatoris automàtics, ajudar els pacients a seguir els seus plans de tractament, etc. I després, el que és obvi és que tenen una gran capacitat dels algoritmes per analitzar gran quantitat de dades, no? I, per tant, podem identificar patrons i tendències que poden indicar determinades condicions, conduir a diagnòstics més ràpids i precisos, i això també em fa molta gràcia. És a dir, aquí diu, però no pateix que ningú metge, cap metge perdrà el seu lloc de feina. Vull dir, no d'això, com si això fos la preocupació social més important. No, que, no, d'això, no ho sé, en qualsevol cas, ja es veurà, no? però en qualsevol cas el focus no hauria d'estar posat en això. Però diuen ara els metges, els sanitaris en general, la intel·ligència artificial ens traurà feina que no serveix per res i, per tant, podrem dedicar-nos més a fer la nostra feina. Bueno, vale, ok. Teòricament, no? Això hauria de tenir la capacitat de personalitzar l'atenció, utilitzant les dades dels pacients, recomanar tractaments que són més propensos a ser efectius per cada individu, l'atenció individual. Vale? Això no només milloraria l'experiència del pacient, sinó que també pot conduir a millors resultats de salut. Vale? I tot el tema de la monitorització, és a dir, no? La tecnologia pot permet-nos monitoritzar la salut dels pacients i analitzant aquestes dades, detectar anomalies, alertar tant els pacients com els proveïdors sobre possibles problemes abans que esdevinguin urgències. Vale? Augmentar l'eficiència operativa, que en parlava abans, això ha de ser perquè els processos, diguéssim, siguin més eficients, més barats, vale? Automatitzar determinades tasques, òbviament la identificació del pacient, la documentació, vale? I allí, com dèiem, alliberar personal mèdic perquè pugui dedicar més temps a l'atenció dels pacients. Vale? En conclusió, vale? Això va de veritat. Vale? Podem esperar de tot això veure millores amb l'experiència del pacient perquè farà l'atenció sanitària més accessible i eficient, vale? I, com dèiem abans, oferirà una atenció més personalitzada i proactiva, marcant el camí cap a un futur més saludable i feliç per tots. Vale? Ok. Us ha agradat la presentació? És un rotllo. És a dir, no. És un rotllo. Està fet amb intel·ligència artificial. Vale? Que els meus companys ja ho han detectat, òbviament, perquè ho saben. Vale? Per què deia jo, dic, ostres, m'havia preparat una xerrada, no? Però dic, bueno, vaig a veure si la intel·ligència artificial m'ajuda amb això. Està arregladeta. És a dir, no d'això. Per cert, la intel·ligència artificial fa faltes d'ortografia. Vull dir que tu has de revisar. Vale? Jo no sóc un expert en intel·ligència artificial, per tant, algú hauria fet una informació més brillant. No diu cap disbarat la presentació, segurament tot el que diu és cert. Vale? I sí que és veritat que dius, home, ens pot servir doncs, per fer algunes feines que fins ara fèiem d'una forma i que les fem d'una altra. Però si l'hagués fet jo, l'hagués fet millor. Vale? Segurament té a veure amb la meva incapacitat, com us deia, d'utilitzar encara aquestes eines que n'estic aprenent en aquests moments. Vale? Anem a veure, he portat dos vídeos, vale? Anem a veure'ls, vale? Anem a veure què pensen els pacients. Podem presentar el primer vídeo?
Són vídeos de TV3, són vídeos que han passat... La gent gran del barri de Sant Andreu volen entendre i aprofitar el món digital per poder ser més competents. Cada cop hi ha un més interès, també. Aquells, per si mateixos, ho sàpiguen fer. Un estudi elaborat per la UOC assegura que per combatre la bretxa digital és fonamental saber quin ús fa la gent gran de la tecnologia. No és culpa de la persona que no sap no fer servir les eines. També és culpa de qui dissenya. Hi ha una necessitat molt gran que les empreses, els estudis de mercat, les polítiques públiques incloguin informació sobre les persones grans per poder dissenyar adequadament aquests productes i aquests serveis. Una de cada 5 persones de Catalunya té més de 65 anys, un col·lectiu que mira d'adaptar la seva vida diària cada cop més digitalitzada. La Núria i l'Enric visiten el Congrés de Mòbils per palpar quines són les novetats adreçades a la seva edat. Són aplicacions com la Tenia, que mitjançant la veu permeten demanar cita al metge o consultar l'extracte bancari. Que per més formació que els hi fem, no es podran incorporar en aquest tren, però segueixen sent vàlides per si mateixes i poder fer les gestions amb la veu els hi dona també millor la seva autoestima. Són projectes que en bona part estan finançats amb fons públics, com els Next Generation del Departament de Drets Socials, que permeten fer realitat conceptes com el de les llars connectades amb sensors que detecten els hàbits domèstics. Si una persona normalment obre la nevera 10 vegades al dia, comencem a veure, ja no s'està obrint la nevera, segurament ens està indicant que aquesta persona té algun problema a domicili o que està malalta o que potser està en un procés de deteriorament. Una tecnologia aplicada per fer menys dependents persones que volen més autonomia. Ho domino bastant perquè m'agrada molt i m'he posat amb aquestes coses, però sóc conscient que les persones de la nostra edat o més els hi costa. És una bretxa que encara no està salvada del tot. I aquí resulta que cada dia surten coses noves, no tens temps d'aprendre'n una, que no has après encara, que te'n surt una altra i sempre estàs més aviat enrederit. Josep Maria Porta Palau, TV3, l'Hospitalet de Llobregat. Vale. Fixeu-vos en aquesta parella encantadora, que d'altra banda és el perfil bastant, diguéssim, de pacient de la primària, no? És a dir, tenen la moral d'anar-se'n al mobile, compren l'entrada, segurament se l'han pagat a ells, vale? A veure, no? Què se cuece. I dic el mobile perquè a l'últim mobile, sobretot, si no parlaves d'intel·ligència artificial, és a dir, no calia ni que hi anessis, no? Perquè era el tema de moda, no? I fixeu-vos una mica les conclusions. Ella és l'optimista, eh? Ella és la d'això, escolta, això, anem aquí perquè això ens ajudarà molt i per tant, no d'això, vale? I a més, fixeu-vos que diu, jo estic bastant al dia, vull dir, d'això. Ei, no tant, eh? És a dir, mira, escolta, això és molt complicat, eh? Quan n'aprens una mica, resulta que t'ho canvien i no d'això. Aquest és el perfil de pacients al qual segurament haurem de donar resposta, no? I moltes vegades quan veus i ho han comentat les meves companyes, estem posant molt el focus en coses, no?, que probablement no donen tanta resposta a les necessitats dels pacients, sinó a les necessitats dels professionals de ser més eficients, no? I això se n'és conscient i a més d'això, vale? Anem a veure el segon vídeo. El segon vídeo és una mica diferent, eh? Igual surt algun anunci perquè, com d'això... L'APM, suposo que no sou pas. Avui som al Mobile World Congress de Barcelona, un esdeveniment que posa Catalunya en el punt de mira internacional. Així diuen que hi ha molta intel·ligència artificial. A veure si en trobem d'un altre tipus. On falla! Realment, això del mobile, què és per a posturejar? Jo crec que n'hi ha un poc d'això i després molta gent vindrà a fer el seu negoci i la seva vida. N'hi haurà aquesta gent. Encara no l'he vist. Tu creus que això beneficia a la gent de Barcelona? Un taxista este matí em dia que no. No, no tenim feina. Algun hotel, restaurant, però els taxistes esta setmana, tot molt mal. Hotels i prostitució? No tinc dades. No tens dades, no? Hi ha una xica dibuixant. Però què està dibuixant? Una flor. Això és una flor. O Son Goku. I lo tiras. Coge el móvil y lo tiras. Este señor está entrenado para hablar de ahí. Puede hablar de lo que tú quieras, pero hay que entrenarlo. Ah. O sea, no es tan listo. Hola, señor ahí. ¿Saps el que es el humor? For more information, visit link. Este señor no se ha enterado de res. Porque lo tienes que entrenar tú. Llévate a este señor 6 semanas. Claro, yo es que en 6 semanas no tengo prou para entrenar una parella. Imagínate a un señor. Pero este es listo, ¿eh? ¿Qué has venido a hacer aquí? Veure las novedades, sobretot de inteligencia artificial. La IA afectará
6 de cada 10 llocs de treball. I potser fins i tot més. Ens pot treure feines que no ens agraden fer, per exemple. I et poden treure feines que sí que t'agraden fer i et quedes al carrer. Aquesta és la dolenta. Ah, vale. Però si no és aquí, és en Pocong, no? Bobby, quina-lo tu també. Bobby, Bobby, vine. Per a què vols un gos robot si va estar tot el dia fent la migdiada? No fa caca, per lo menos. No. Li tirem algo per a que es menetge? Vinga, a veure. Bobby, menetge. Pues no, pues no. Ara he vist un joc que em motiva. Necessite... Farem el vídeo perquè la resta té menys interès, no? Però fixeu-vos el que dèiem, no? És a dir, intel·ligència artificial, anem a veure el que és, anem allà, no? I ens ensenyen un senyor que diu, no, però és que l'has d'entrenar, no? Diu, ostres, no? Bueno, doncs això sembla més complicat. El senyor que diu, escolta, perquè clar, tothom posa l'accent en les coses que no ens agrada fer, d'acord? ¿Vale? Però és que també segurament traurà feina de coses que ens agraden fer. Què passarà aquí? No? És a dir, com ho gestionarem, això? Vale? I després, l'altre m'ha semblat deliciós, perquè o sigui, tu et gastes una pasta per dissenyar un gos que funciona amb intel·ligència artificial. Aconsegueixes que la tele et gravi, venen allà. Hòstia, el gos es queda quiet i no fa res. No? Vull dir que el meu gos hauria estat més actiu, segurament, no? Clar, llavors, això al final és el que veu la població, ¿vale? Per tant, haurem de ser molt convincents a l'hora de donar-li instruments que segurament sí que els solucionin problemes reals. No? I això jo veig que no serà fàcil, però en qualsevol cas ho podem discutir després d'això. Gràcies, Jordi. Em tranquil·litza perquè jo vaig amb paper i llapis per prendre notes. I el tema del correu és molt interessant de les 10 hores. Hi ha dues anècdotes que no sabeu de l'inici del correu, però quan començàvem a tenir correus et trucaven per telèfon i deien, t'he enviat un correu. I després hi havia una pregunta molt típica que era, tens correu? Dius, sí, però no el miro. Vull dir que això era els orígens, eh? Bueno, anem una altra vegada cap aquí, no fem allò de les anècdotes als diaris. Les cebolletes. Exacte. Alícia, et preparo la presentació. Molt bé. No, perdona, m'he equivocat. Davant. Perfecte. Bueno, bon dia. Bona tarda, gairebé. Moltes gràcies, abans que res, per convidar-nos a CivicAI a participar en aquest event. En aquest cas, bueno, soc Alícia Canyelles i vinc amb el barret de la Divisió de Salut Comunitària i Benestar de CivicAI. Però abans de començar, m'agradaria fer-vos una pregunta, que potser intueixo la resposta. I és, si podeu aixecar la mà, quants de vosaltres ens coneixeu a la nostra associació, a CivicAI? Podeu aixecar la mà? Vale. Òbviament, quants de vosaltres esteu associats? Ok, doncs considero que és una molt bona oportunitat perquè coneixeu el que fem, perquè crec que us interpel·la, vale? Ens interpel·la a tots. I bueno, passo una miqueta a comentar què som, què fem i com ho fem. I també per fer-vos una crida a la participació. Nosaltres, com a CivicAI, ens vam constituir a finals de març de l'any passat, o sigui, gairebé fa un anyet, inicialment a 136 fundadors, que veient el panorama de com havia, bueno, amb tot això que va generar, no? L'obertura de mitjançant OpenAI de ChatGPT i tot el que comporta la IA generativa i l'impacte a nivell social, no? Que aquestes tecnologies podien comportar. I es van constituir amb l'objectiu principal de fer una intel·ligència artificial de tots i per a tots. És a dir, al servei de les persones i de la societat. I més important encara, que sigui de manera equitativa i també responsable. Llavors, bueno, els nostres objectius principals són sensibilitzar la ciutadania i també reivindicar la seva participació, que no parlaria de la seva, sinó la nostra participació com a ciutadans. I promoure, d'alguna manera, el debat crític i participatiu. Jo vinc en representació, com us deia, de la Divisió de Salut Comunitària i Benestar, però l'associació, tot i que bueno, ara som unes 400 persones a títol personal,
però us explicaré més o menys els plantejaments que tenim en aquest pla d'acció d'aquest any, en concret, més enllà dels objectius genèrics, que són els que us he comentat. Per una banda, bueno, aquesta gràfica, que pot així resultar una miqueta confosa, es resumeixen en tres punts bàsics importants. Per una banda, el poder establir des de CIVICAI i consolidar una relació tant amb empreses com amb administracions públiques. De fet, ja col·laborem amb algunes entitats. I a partir d'aquí, doncs això, s'està generant el que diem en fòrum, els fòrums d'empresa i el fòrum de govern. Aquesta pretensió és per establir espais on poder, doncs això, dialogar amb aquests agents perquè ens tinguin en compte com a ciutadans a l'hora de prendre algunes decisions entorn la intel·ligència artificial, sobretot generativa i tot el que comporta. Un segon bloc o pla d'acció seria el disseny, desenvolupament i implementació de, en definitiva, mòduls formatius, no? Que van també en sintonia en alguns de les iniciatives que s'estan fent a nivell públic. I nosaltres hem començat també, no? Sobretot per universitats, algunes en col·laboració també amb algunes administracions i també alguns sectors en concret, ja que considerem que és una manera com per fer permeable a que vagi arribant aquest goteig al ciutadà en si, no? I un tercer bloc que seria, doncs això, establir a nivell de difusió en aquesta sensibilització cap als ciutadans de processos participatius i de divulgació. I això ho fem precisament, aquest és un altre, les he capturades de la plana web i bueno, són bastant, sembla que complexes, però aquí amb el que us heu de quedar és en què el core i la part més important de CIVICAI són precisament els seus associats. Comentar-vos que bueno, ser associat no comporta cap tipus de pagament, vale? És quelcom gratuït. I en aquest cas, els associats com a persones ens organitzem en diferents divisions. Vale? Tenim en total ara mateix 12. Jo vinc en representació, com us comentava, de salut comunitària i benestar social, també, perdó, de benestar. També hi ha una altra que, diguéssim, es complementa, que seria amb aquesta visió més dels professionals, que, si no m'equivoc, vale, que seria medicina i atenció clínica, vale? Anem molt coordinats, i n'hi ha d'altres divisions més que res per poder tocar els diferents àmbits que a nivell social o vosaltres com a ciutadans podeu estar més sensibilitzats o poden ser més del vostre interès. Us les indico, tot i que després tornaré en aquesta, però... Ai, perdó. Estaríem parlant d'educació i formació com una pota important o una divisió per aplicar en aquestes àrees. Empresa i talent, ètica i drets, que aquesta és una divisió força transversal, com podeu imaginar, per tot l'impacte que comporta aquesta tecnologia. Govern i administració, medicina i atenció clínica, com us comentava. Un altre també molt específic a nivell d'universitat i recerca. Vale? La setena, que seria innovació, contemplem també cultura i arts, arquitectura i ciutat, comunicació i mitjans, tecnologia i societat i salut comunitària i benestar. Més que res perquè veieu, no? aquesta foto de que intentem tenir representats en el que és l'associació els diferents sectors intervinents de la societat i vosaltres com a individus teniu molt a poder aportar en tota aquesta organització, no? O estructura. Llavors, principalment, doncs això, el core serien els associats, que a títol personal us podeu associar a CIVICAI, i també, de forma paral·lela, un altre ent que s'anomena Consell Social, que aquí tindrien cabuda, o tenen cabuda, de fet, des d'entitats més de tipus d'organitzacions sense ànim de lucre, associacions, en aquest cas associacions de pacients, perquè tingui també aquesta possible representativitat, col·legis professionals, el Col·legi de Metges ja col·labora amb nosaltres, i bueno, a nivell d'universitats, etc. I d'això, com a clam o com a call to action, no? De cridar a l'acció, simplement que sapigueu, a la nostra plana web
A part, estem en un moment molt interessant, sobretot des de la divisió a la qual vinc a representar, perquè inicialment era una sola que es va dividir entre aquesta, no? De benestar, com és ara, i salut comunitària, i la de medicina. Per tant, si sou persones, que entenc que sí, que podeu estar sensibilitzades o que us pot interessar més concretament aportar idees, voler ajudar, és totalment voluntari, tots els participants que hi som a CIVICAI, voler aportar el vostre granet de sorra en l'àmbit de la salut comunitària i del benestar de ciutadania, pacients, és un bon moment, ja que el mes que ve justament farem la primera trobada d'aquesta nova subdivisió, vale? A nivell telemàtic, i per tant és una bona oportunitat perquè ja podeu començar a participar activament amb nosaltres. D'acord? I bueno, compenso una miqueta el temps. La meva intervenció inicial és fins aquí. Moltes gràcies i bueno, ja... Moltes gràcies. Tu vols venir aquí, Imma? Jo vull venir aquí. Jo m'hi marxa. Bueno, doncs no et direm pas que no, va. A més, molt bé. Vale. Bé, primer l'agraïment de Vido. Moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat d'explicar això que anem a explicar, que són unes pinzellades del que fem aquí a l'hospital. I que explicaré dos petites organitzacions, el que estem traient de resultats i un exemple. Per fer-ho, et demanaré ara, Feli, que facis una part i fer un duo pimpinela. Vale? Vale, doncs jo començo. Començo presentant el que porto jo, que és un observatori d'InHealth i Salut Digital. Què està fet amb el propòsit? Vosaltres coneixereu que un hospital és una entitat molt horitzontal que té molts projectes, val? I que no tot és jeràrquic. Llavors, moltes vegades tenim projectes que han sorgit de la investigació i que no sabem molt bé el que està fent el del costat. Val? Llavors, va ser una proposta de 2018 que va ser acceptada per la Direcció General muntar un observatori que es dediqués a fer pues, una mica de gestió de coneixement, generar coneixement usable, facilitar l'ús d'aquest coneixement i els canvis. I per fer-ho es va generar una comunitat de pràctica amb els que tenien projectes per intercanviar experiències, vale? I també mirar una mica el que s'estava fent, com el que esteu fent vosaltres, va ser un de les nostres sessions. Sí. Val? Llavors, dir que aquí també tenim en el nostre observatori tenim pacients, val? O sigui, perquè estigui des d'un bon principi la participació de pacients inclosa. Val? Estan dintre de la comunitat de pràctica, que és tots aquells que tenen projectes i que poden intercanviar com han solucionat els problemes que s'han enfrontat, perquè no hem d'oblidar que això de la salut digital i les noves reglamentacions i el tema d'ètica i el tema de l'explicabilitat, de cop i volta tot és nou i encara no hi ha manuals de com fer-ho bé. Bueno, s'està treballant. Val? Llavors, de moment, ens servia l'experiència d'un professional que li expliqués a l'altre. Val? I també els punts de vista per part dels pacients, perquè aquí sonaven, algú ha explicat alarmes i coses d'aquestes, hi ha una certa animadversió per part dels pacients a les alarmes, vale? Per exemple. Vale? Bueno, una miqueta més, les quatre cosetes que fem, que són una cartografia de projectes dintre del campus clínic, intentar fer eines per tenir els bàsics de què és un medical device, de què és la participació de pacients per poder ajudar les persones que tenen projectes, fer això de l'observatori més internacional, però internacional va des de la nostra abast de Catalunya, Espanya i Europa, bàsicament, encara que també posem cosetes i informes d'Estats Units, i fomentar amb newsletters i reunions el que seria la comunitat de pràctica. En el nostre radar de projectes, donada aquesta secció, vam poder detectar l'any passat, gràcies a que també ens vam ajuntar amb l'Oficina de Transformació Digital, que lidera l'Araceli Camacho, vam poder detectar 93 projectes de salut digital.
Val? Són els que vam detectar, que no vol dir que siguin tots. Val? Llavors, d'aquests vam trobar que 16 estaven relacionats amb intel·ligències artificials. Tots ells molt a grau de maduresa petit. Val? Són idees, tenim problemes, hem d'anar primer al comitè d'ètica, hem de passar per... O sigui, està com encara molt... Podem ajudar poquet encara en el que és la guia de el que s'ha de fer quan et trobes una proposta d'un projecte d'intel·ligència artificial. Per què? Pues perquè també m'he anat als hexagonos, o sigui, ha sigut... Vale? Perquè hi ha un mogollon de normatives noves, o sigui, ahir es va aprovar la d'intel·ligència artificial, la IA Act, que es va proposar a finals de l'any passat, i llavors eren les noves, no? Ja teníem la de Medical Device, protecció de dades, ciberseguretat... I ara s'estan fent la que està fent Aquas, que també ha esmentat la Susana, i la d'intel·ligència artificial, que es va aprovar ahir, i la d'Espai Europeu de Dades, que d'alguna manera algunes vegades es contraposa una mica amb la de protecció de dades. O sigui, hi ha un tablero internacional complicat. Val? I per això se'ns va acudir, i ara si pots venir, a fer amb la... el nucli, amb el nucli, el pioner, a l'IA Hub, per poder ajudar més específicament en intel·ligència artificial. Pues, sí. Bueno, res. Bueno, explicar-vos, no, què estem fent a l'hospital. Bueno, pues, a part de detectar tots els projectes que ha comentat la Imma, que tenen a veure transformació digital i intel·ligència artificial, bueno, el que estem creant és un hub d'intel·ligència artificial en el que de moment hem començat a fer xerrades bimensuals en el que, bueno, tota la gent del campus clínic participa i fa les seves exposicions. També estem intentant donar suport a la gent que està desenvolupant intel·ligències artificials, no? I, bueno, i dir-vos que tot això és molt nou, va molt ràpid, no? Aquesta setmana llegia un article que deia una cosa així com està viva la intel·ligència artificial. Totes aquestes intel·ligències artificials generatives van superràpid, tenen propietats emergents, properties, que encara no sabem ben bé, no? Si entrenes la intel·ligència per fer una cosa i fa una altra. I bueno, hi ha molta investigació, tothom va molt ràpid i el que sí que sabem segur és que, com deia l'Aima, és un entorn molt complex i necessitem molta pluridisciplinaritat i treballar molt, molt col·laborativament. I bueno, ja aquí veieu, no, les intel·ligències artificials s'entrenen en dades i com tenim les dades als hospitals, als centres sanitaris i com, a més, agafem més dades, perquè a vegades, no, trobem que si podem entrenar algoritmes d'intel·ligència artificial no només amb les dades sanitàries, sinó amb les dades més socials, doncs potser podem tenir millors outcomes. I aquí veieu, no, això és d'un paper de Google en el que deien una mica... no només és fer el machine learning algorithm, en aquest cas, sinó, veieu, totes aquestes capsetes de coses que s'han de solventar, no? Com configures les dades, com fas aquesta recopilació de dades. Fins ara nosaltres estàvem recopilant dades per fer una cosa, ara volem fer més coses, no? Com identifiquem les features, com verifiquem que les dades són bones, com gestionem tot aquest munt d'algoritmes que haurem de gestionar, no? I pensem que els algoritmes són com organismes vius, no? que bueno, s'han d'anar certificant i reentrenant. I, bueno, i tota aquesta infraestructura que necessitarem i tota aquesta monitorització. I, bueno, i aquí ja deixo. Perdona. No. Moltes gràcies, no, jo, i a més afegir que no només la infraestructura tecnològica, sinó la de gestió, perquè interferirà a la feina diària dels professionals, s'ha d'organitzar. O sigui, si tens un predictiu en una consulta o en un hospital de dia, s'ha d'integrar a l'hàbit del professional. Bueno, i ara fem a propòsit d'un cas, jo el vaig
llançar a la piscina i intentar fer una demo en directe d'un dels casos que tenim, que el conec molt bé, ¿vale? Perquè és un cas que he promocionat jo dintre de l'hospital i de Chemio. I aquest és una plataforma digital per assistir a les pacients amb càncer de mama quan són a casa seva. Val? És la prolongació de quan ja no estan a l'hospital, que és quan estan molt segures, molt cobertes, etc. Llavors, no només fa una recollida de dades, val? Sinó que a més dona informació una mica per allò que deien d'empoderar el pacient, no? O sigui, de saber què fer en cas d'ell. D'acord? Llavors, bueno, heu vist un segonet que ho teníem temps, que dona informació, feedback i tracking, permet recollida de dades, val? Permet els qüestionaris típics de PROMS i permet directament expressar amb CTCAEs, que són un estàndard clínic, expressar els efectes secundaris i la seva intensitat, i permet networking i socialització. Tenim una app que facilita el tema aquest i que a més dona, o sigui, pots dir els teus efectes i dona la capacitat al pacient d'esborrar-los, perquè ell és l'amo de les dades. I després, tota aquesta informació es pot passar al centre cuidador perquè ho posin amb gràfiques i que ho incorporin en la seva visualització de l'estat del pacient. D'acord? També tenim una web que ja aquesta és la més antiga, que ens han anat col·laborant, que té aspectes tant clínics per als debutants, les proves, els fàrmacs, tot això, com una mica més de dia a dia, que seria com em tramito la baixa, temes d'aquest tipus molt més socials. I si veieu aquí a la columna, no sé si això assenyala, bueno, a la columna de baix, agenda, tenim les activitats que fan associacions de pacients, por Dios, l'agenda de les associacions de pacients. I aquí estem intentant que la gent no se senti sola, única, val? Que això és un patiment que tenen molts pacients crònics, no només de càncer de mama. I ara, a més, últimament el que hem fet és un chatbot que m'agradaria intentar de mostrar-vos amb dues preguntes. Vale? Amb permís, el tap. Aquí. Això és Àgata. Àgata és, és un beta d'Àgata, eh? És un chatbot, val? Que hem fet amb la informació que conté l'app, no la web. La web tenim 1.000 continguts, l'app tindrem 100, val? I que, bueno, està en beta, és una plataforma en beta, que li podem preguntar coses. Veus com necessitava aixecar-me? ¿Qué horóscopo tienes? Sí, ara està pensant i Chemio li contesta. Como profesional médico, mi horóscopo no es relevante para proporcionar asesoramiento o tratamiento médico. No l'hem tangat en aquesta pregunta, d'acord? El que sí que s'ha de corregir per el tema de la nova normativa perquè s'ha de corregir és que no és un professional médico. Ha de poner com chatbot de la salut, jo no te puedo decir mi... ¿vale? O sea, que no confundamos. Ara vamos a hacer una pregunta... que no tiene, que yo sé que no tiene, pero que ya... ¿Qué es la hormonoterapia? ¿Vale? ¿Seguís buscando? Y tenemos la posición pragmática y Chemio contesta... La hormonoterapia es un tipo de tratamiento para el cáncer que se dirige a las células cancerosas que dependen de hormonas para crecer. I te fa l'explicació. Aquesta és una explicació pragmàtica, però la podem passar a una explicació comprensiva. Ara, en un moment més. I a sota veureu les fonts d'informació verificada de cara a transparència. Llavors... veieu que la comprensiva se presenta más, hola, soy Agata,
¿vale? Lo que, d'acord? Llavors, això és un beta. És una chatbot beta que quan la posem a la web amb tots els continguts i l'afinem una miqueta traient aquestes coses com a que contesti quan ha de contestar que no, que, vale? Que s'identifiqui sempre com un chatbot, que sigui, o sigui, afinar algunes cosetes més, la passarem al web. I jo crec que és molt interessant, per cert, per ajudar-nos, és una col·laboració amb Claramente, una empresa d'intel·ligència artificial, que recomano moltíssim. Llavors, el tema és que jo vaig treballar en un projecte de foros de pacient fa ja també una mica d'anys, vale? Del 2005 al 2013, i teníem professionals moderadors dels fòrums. I veiem que els moderadors dels fòrums preguntaven informació que estava ja estava disponible, però la llei del mínim esforzo és més fàcil preguntar que anar a buscar la informació. Pues aquesta feina, pels pacients, la poden fer chatbots. Ja veieu amb una certa facilitat, val? Posant els límits. Bueno, i amb això... Res més. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. En alguns moments he pensat que això era una reunió psicoanalítica perquè estaven confrontats al principi del ple amb el principi de la realitat. I hi ha hagut algun moment en el qual jo crec que és interessant, perquè entre l'entusiasme de la Imma amb el seu chatbot i l'escepticisme del doctor Benavent, doncs jo crec que és una bona combinació. No, no, sí, ja us conec a tots dos. No cal que... Bromes a part. Molt bé, gràcies per les presentacions. Crec que era una mica l'objectiu. I ara la feina és vostra. Preguntes. El Joan porta el micro. Quin hi ha una, Joan? Bé, primer que tot, moltes gràcies per les presentacions que ens heu fet. La veritat que et fa ballar el cap. Quan parlàvem de l'escepticisme, és a dir, quan parlem d'intel·ligència artificial, jo crec que el principal escèptic o que ens ha de preocupar és el propi pacient, no? Perquè, per exemple, quan parlem de la telemedicina, els pacients el primer que pensen és com una mena d'intrusió, no? Diu, a mi m'agrada, sobretot a primària, no? Que m'atengui el metge en persona, no? I que puguem... Llavors, clar, no hi hauria un pas previ a fer veure al pacient tots els avantatges, no? Perquè la intel·ligència artificial ha vingut i hem de conviure amb ella i jo crec que li hem de treure el potencial que té. És a dir, al final... No sé, jo no sé molt d'intel·ligència artificial, però jo la concebeixo, i probablement és la generativa, al final li donem uns axiomes, que al final som nosaltres els que li donem doncs, aquests inputs, i evidentment les màquines doncs, tenen una capacitat superior a la que té el nostre cervell. No? Llavors bueno, ens hem de recolzar amb això. No? Però a vegades el pacient o el ciutadà en general ho pot veure com una mena de deshumanització, no? De l'atenció sanitària, jo crec que ho hem de saber vendre molt bé, perquè no és que substituirà la visita presencial, ni la telemàtica no és bona ni dolenta. Bueno, m'estic centrant en una part molt concreta de la intel·ligència artificial, que seria amb l'atenció, no? Al ciutadà o al pacient. Llavors, que és com un complement, no? I li hem de fer veure doncs, la part positiva. No? Moltes vegades es parla del temps, no? Amb el que s'ha... No? Sempre per anar a una visita i si vas acompanyat multipliques per dos, no? Doncs algunes coses es poden solucionar, no? D'una manera fàcil, no? I ben fet, no? Que el metge el vegis que t'està mirant encara que estigui a través d'una pantalla, no? Però l'abordatge d'aquest escepticisme que hi pot haver per part de la població general, no? Sí, segur que s'hi ha pensat, no? Però com abordar-ho. Moltes gràcies. Teniu alguna cosa a dir? Sí, ara, tota la raó del món. Vull dir, jo penso que aquest és un dels grans reptes, que n'hi ha molts darrere d'això. No?
Clar, no sé si vosaltres heu tingut l'oportunitat de trucar alguna vegada amb un telèfon d'aquests de Markel 1, Markel 2, Markel 3, Markel 4 o Markel 5, ¿vale? És el... ja hi ha, diguéssim, hi ha un algoritme, eh? I probablement és l'exemple d'allò que pot posar nerviós a qualsevol i que moltes vegades a sobre no arribes al final, no? És a dir, ja te n'has oblidat estar de per què dimonis vas trucar i si has marcat el d'això corresponent, no? I això amb gent més o menys això. Per tant, que la intel·ligència artificial, jo he fet aquí una mica el paper de destroyer, però que la intel·ligència artificial se va quedar i va resoldre molts dels nostres problemes, això vaja, és impepinable, eh? Vull dir que no d'això. Però el que he volgut és fer posar el warning sobre que intentar que realment ajudi a resoldre problemes reals dels pacients, no? O necessitats reals dels pacients. Perquè és que si no, podem acabar dissenyant coses que estan molt bé des del punt de vista teòric, però que no, però que vindran a resoldre una necessitat que no tenim, no? I clar, i això és molt complicat i és molt delicat, perquè a més les coses estan anant molt de pressa, molt ràpid. Ara tot va molt ràpid, ara és horrorós perquè tot va absolutament ràpid, no? Però consolidar és molt més complicat, no? I ara faig la conya d'això perquè mentre estava fent aquesta presentació estava ja amb el xat GPT i tal d'això, i clar, i fet, la secretària, jo tinc secretària la mateixa des de fa 25 anys, li dic, Sílvia, si això funciona estàs acomiadada. Dic, i vaig dir, obviament, irònicament, eh? Després de l'estona que vaig estar barallant, m'es va quedar tan tranquil·la la Sílvia, que això no passaria, no? Vull dir que, perquè una altra cosa que veus és que sembla una obvietat, però la intel·ligència artificial no té ànima. És a dir, i aquesta presentació que he fet jo és una presentació sense ànima, és una presentació correcta, vull dir això, no diu cap animalada, però li faltava algo, li faltava l'ànima, no? I això només ho podem posar a les persones, no? Com les persones aconseguim que els chatbots tinguin ànima, no? És a dir, ostres, això per mi és el gran repte, no? Però si no, la gent no ho farà servir. Passarà com amb els telèfons aquests que us dic, no? Que la gent comença, hòstia, no? Quan has hagut de marcar tres vegades, l'1, el 2, digue el que, aprieta el botó, el moedilla, no? El d'això, dius, no m'atabali. Hi ha alguna persona amb qui pugui parlar, jo? No? I això segurament és un exemple d'aquelles coses o de com no s'han de fer les coses quan implantes una tecnologia. I en aquest sentit també he de dir, no? Que al final les persones... Potser canviarà això, eh? Però volem relacionar-nos amb persones, no? Llavors, l'altre ha de ser un suport. I que aquest suport realment afegeixi valor a la relació personal, per mi és el gran repte, no? Heu dit tres o quatre coses que ja comencen les provocacions de la discussió, no? Has parlat de pacients, tots són iguals? I potser resulta que no tots són iguals, no? Rebuig de la societat, jo no el veig, vull dir, alguns sí que estan empipats i altres no. Tot i que la intel·ligència artificial no té ànima. Quan acabem també era un article molt interessant que hi ha un pacient que diu que se'n passa un escuradents i comparen la resposta que li dona el metge amb la resposta que li dona un chatbot. I el metge li diu, ah, no foti, home, si fa 6 hores que se l'han passat ja no passa res. I el chatbot li contesta, ja ho entenc que estigui molt preocupat, aquestes coses angoixen... I quan els pacients posen el rànquing, diuen millor el chatbot que el metge. És a dir, heu posat tres temes que com a mínim obren la porta a que tinguem estona per discutir. Eh? I anem bé, anem bé. Jo dic que només anem bé. Sí, sí, això de que la intel·ligència artificial no és empàtica és un... N'hi ha que sí, sí, n'hi ha que no. N'hi ha que sí, n'hi ha que no. O sigui, n'hi ha moltes que són més empàtiques que moltes persones. Però jo volia contestar també la teva pregunta molt en la línia d'ell. Jo no sóc gens partidària de posar intel·ligència artificial per qualsevol cosa, en cap cas, i sóc tecnòloga i m'agrada molt la intel·ligència artificial, he desenvolupat moltes eines d'intel·ligència artificial, però la intel·ligència artificial ha de resoldre problemes reals i per això parlàvem dels reptes. Els reptes donen resposta a problemes reals. No comencem a posar catxivatges per qualsevol cosa. Jo cada dia em reuneixo amb moltes empreses que desenvolupen eines d'intel·ligència artificial, amb molts centres de recerca.
I el que és important és que aquestes empreses, aquests centres de recerca, tinguin equips pluridisciplinars en els quals no sigui només un científic que digui, oh, mira, tinc moltes dades, començo a fer una cosa fantàstica. Hem de veure que això a nivell clínic té sentit, hem de veure a nivell doncs, de la biologia, tenir equips pluridisciplinars per donar aquesta visió de realment d'una cosa que sigui necessària per la societat. Hi ha coses que no fan falta i no cal que les resolgui la intel·ligència artificial perquè ja estan absolutament resoltes. Anem a veure on podem incidir per ajudar en el diagnòstic precoç d'algunes malalties, per anar en la direcció de la medicina personalitzada, no? De que cada pacient té unes característiques diferents i necessita tractaments diferents. Anem en aquest sentit en la qual la intel·ligència artificial pot ser realment útil i no a deshumanitzar aquesta relació que jo crec que en cap cas ens convé. De la humanització és un altre tema interessant. Si no m'equivoco, l'Eudald Carbonell és membre de CIVICAI i explica que la tecnologia no deshumanitza. El que deshumanitza és no dir bon dia o bona nit, no? Però la tecnologia és plenament humana, no hi ha cap animal que tingui tecnologia, no? I per tant aquí també és un altre debat que podríem obrir. Uf, estem fent una llista de temes aquí per obrir. Més preguntes? No sé si et funciona. Hola. Ara sí. Jo sóc la Paula i venia una mica amb preguntes des de l'altra banda. No? Nosaltres, bueno, jo estic treballant en una startup i justament, per exemple, a la Susana li volia preguntar, veig gaire, sí. Que ha explicat tot una mica el procés, no? A l'hora d'implementar i que s'ha d'evidentment regular i s'ha de tenir en compte tota la part, no? Però una aproximació a nivell de timings en aquest sentit, perquè entenem que ja tot ha d'estar molt ben controlat i molt ben mirat, no? Però és veritat que tenim un repte als de l'altre costat, no? Amb sí, tema de, sí. Ostres, el temps per nosaltres és, no? Necessitem una velocitat que a vegades ens trobem que, bueno, que no és exactament la mateixa que hi ha a l'altra banda, no? I llavors era per veure una mica si tenies en ment... Clar, és que depèn moltíssim de cadascuna de les solucions, depèn molt de si l'eina de la que estem parlant és un producte sanitari o no ho és, si ha de complir amb el mercat CE o no l'ha de complir. Per exemple, una eina d'intel·ligència artificial que es consideri producte sanitari, el mercat CE són de mitja un any i mig. Uh-huh. Un cop el producte ja està acabat, s'han fet les validacions, etc. Tot el procediment és un any i mig. Depèn molt del nivell de maduresa de cada solució i d'en quin àmbit es vol introduir. Clar, la regulació aquí marca molt els timings. Mm. El fet d'haver de fer validacions clíniques, si és el cas. Tot això, el fet de... Clar, un dels problemes de les eines d'intel·ligència artificial és que estan entrenades amb dades públiques, per exemple, o amb dades, depèn, no?, en cada cas, o dades d'un únic centre. Això, si després ho volem implementar a nivell de tot el sistema de salut, és possible que el model d'intel·ligència artificial no respongui igual quan està entrenat amb dades d'un entorn molt controlat que quan hi posem totes les dades del sistema, no? Llavors, tot això són factors que van posant temps a l'hora de desenvolupar una eina d'aquest tipus. Sí, està clar. No, en el nostre cas, la veritat que és informació. Fa 6 anys que funciona i és sí? Informació de pacients reals que han anat entrant. Llavors, no és un producte sanitari? No és un medical device, no. Vale. No. En aquest cas. I després li volia preguntar a la Emma si tenen algun camp específic, o sigui, vosaltres a nivell d'IA teniu algun enfocament principal, o sigui, hi ha alguns temes concrets que són com més prioritaris, o és qualsevol camp més possible? Qualsevol? Qualsevol camp, vull dir, que si hi ha un tema d'algunes malalties en concret que estiguin més... Ah, no, a veure, sí que hi ha persones que impulsen de diferent... O sigui, és molt com si haguéssim orientat per les persones que lideren, ¿vale? Champions, que els diem nosaltres, que lideren.
Sí que hem trobat en tots els moments cribatge, diagnòstic, assistencial, seguiment, és a dir, en tots els temes. I en quant a àrees, normalment la que vam treure més va ser càncer, però càncer no des, des dels professionals únicament de càncer, sinó també de dermatologia, de digestiu, val? O sigui, aquestes eren les que més teníem. Seguides estic parlant de projectes digitals, no d'intel·ligències artificials. Vale? Seguides de, penso que havia salut mental i cardio. Val? O sigui, nosaltres el que fem és intentar capturar el que hi ha. No estem orientant a buscar una cosa en concret en l'observatori. Hi ha una direcció d'estratègia, que la direcció d'estratègia sí que està marcant les prioritats en quant a el que s'ha de fer in-house. Vale? No sé si t'he respost. Vale. Hola, soy paciente de aquí del clinic y a mí lo que me preocupa mayoritariamente es quién alimenta la inteligencia artificial. Creo que desde el punto de vista de la legislación, yo creo que la parte ética es la principal. Creo que como está en alza el racismo, pienso también en que habrán parámetros también distintos como para alimentar esa inteligencia artificial y habrán etnias o habrán gente que quedarán fuera de eso. Y como soy sudamericana, vivo hace 20 años aquí, pero eso me preocupa porque, por ejemplo, Barcelona es una ciudad multicultural y los pacientes son de todos los sitios. Entonces yo pienso, mi preocupación es esencialmente esa, porque lo hago como una reflexión más que como una pregunta. Y también pensar en que supongo yo que eso está en la prioridad de ustedes, de lo que están haciendo. Totalmente. Y claro, entonces no sé de qué manera los pacientes podemos aportar, porque estoy leyendo un material, bueno, yo soy estudiante de psicología, estuve leyendo un material sobre cómo alimentan, por ejemplo, en Alemania, y hay parámetros, por ejemplo, de cómo detectar las enfermedades respiratorias en los pacientes que son de piel negra, y que los aparatos que hay no están hechos para ello. Entonces puede haber una persona que está, por ejemplo, con un 90% de oxígeno en sangre y resulta que se vea muy bien y no se le detecte que está con una situación grave de oxígeno. Entonces, esas son cosas que preocupan mucho y que yo creo que el cambio climático también, en lo que fue la pandemia, nos hace pensar en rediseñar el mundo a partir de la atención y todo eso. Muchas gracias y muchas gracias también por invitarme, porque es muy lindo esto. Gracias. ¿Puc contestar? Sí, i tant. Sí? ¿Entén el català? Puc contestar en català? Perfecte. Doncs sí, des de TIC Salut Social, ja abans que es creés el programa, la nostra preocupació per l'introducció de biaixos en la intel·ligència artificial ha sigut màxima. Hem desenvolupat sistemes per detecció d'aquests biaixos i per la mitigació d'aquests. La normativa europea d'intel·ligència artificial també això ho contempla. O sigui, que és una cosa que realment s'hi està posant molt èmfasi en la implementació de la intel·ligència artificial. És aquest control i mitigació dels biaixos, la identificació d'aquelles variables que poden introduir discriminacions. Llavors, aquestes variables s'han d'identificar i és molt important que estiguin representades totes les diversitats de la població en quant a ètnia, en quant a sexe, edat, classe social, etc. Tot això realment ho contemplem i és una de la part, o sigui, dintre d'aquesta metodologia d'avaluació que parlàvem, també ho contemplem dintre d'aquest suport a les iniciatives, no? De com hem de controlar i mitigar aquests biaixos. I a nivell de reglament europeu doncs, també està en compte, o sigui, que és un
És un aspecte que està molt lligat. Sí que és veritat que fins ara pot ser... El problema és que ara mateix qui està desenvolupant eines d'intel·ligència artificial ho entrena amb les dades que té, no? Llavors aquest és a vegades el problema, que aquestes dades tenen biaixos. És important controlar aquests biaixos i hi ha mètodes per mitigar-los, i com més àmplia sigui la representativitat de tota la població, doncs millor. Segurament aquest problema, Alícia, des de la perspectiva comunitària encara deu ser més important, no? Sí, exacte. De fet, com comentava, no? Inicialment, els aspectes ètics o la divisió concreta d'ètica i drets és una de les més actives a Civicai, precisament per això, perquè és com transversal, aplicar a tots, no? Llavors, sí que és cert que també en col·laboració justament amb PIC Salut Social, Civicai ha participat en un projecte molt interessant, sobretot dirigit ja no tant des de la vessant clínica, no? Sinó més cap a el que seria l'alfabetització en salut dels pacients i de la població en general. I en aquests, bueno, faig una mica d'espoiler, perquè de fet presentarem els resultats d'aquest estudi la setmana vinent a TIC Salut Social, i en aquest cas, bueno, portaria doble barret, entro en dissonància cognitiva, tant per Civicai com per l'Escola de Salut de l'Hospital Sant Joan de Déu. Hem fet una investigació també amb una consultora d'innovació, amb INEX, en la que precisament, o sigui, hem fet... tota una sèrie de consensos, bueno, tot un procediment que ens ha portat diversos mesos per plasmar en un informe final tant la perspectiva dels professionals com la dels pacients, intentar fer match en totes aquelles preocupacions o punts crítics que ja està treballant TIC Salut Social, per donar com una foto finish, vale, d'aquells aspectes que són importants sí o sí treballar-hi, i des de la governança també ajudar a la ciutadania o als pacients a que vagin acompanyats en aquest aspecte. I, evidentment, la part dels esbiaixos, d'aquelles recomanacions que com a ciutadà o com a professional hem de fer per col·laborar en la manera en què sigui possible amb, diguéssim, fer d'aquesta tecnologia que estigui assentada en bases als projectes que surtin, que comptin amb la col·laboració del pacient i d'allò que els preocupa, que aquesta detecció, per exemple, que de vegades són recomanacions molt, molt planeres, o que dius, ostres, això és de saque, no? Però hi ha persones que no tenen aquest coneixement, o fins i tot per temes d'inequitat no han pogut... fins i tot no han pogut experimentar, com aquest qui diu, de forma directa amb la intel·ligència artificial. Bueno, tot això ve arran d'això, no? O sigui, que és un factor clau el tema de l'ètica, i ens consta que s'està treballant amb els diferents agents per part de ciutadania i, evidentment, per part de govern, per anar tots a una, que és l'important. Més que res perquè està el factor també, no?, de les grans tecnològiques, que és, ei, bueno, anem a veure com ho esteu fent. Hem de posar entre tots el mapa ben clar per saber cap a on hem de dirigir-nos. Més preguntes? Les dues últimes files són molt silents, Vull dir, potser haurien d'activar-se una mica, perquè els hi demanarem alguna... Una i una. Pues quasi, a veure si l'activo jo, doncs. Perquè jo venia per la intel·ligència artificial amb les malalties rares, que és investigació, però mira, ves per on, m'he trobat amb la sorpresa que aquí hi ha el futur també, això funciona, sí, hi ha el futur aquí darrere, representat amb tots aquests nanos, i una mica d'una empresa d'APPs, per tant això vol dir una empresa tecnològica que fa alguna cosa, doncs també tiro l'am, escolta tu, investigueu, investigueu. I com que també parlem de l'ètica i aquestes coses, doncs justament el que tinc aquí al darrere, tota aquesta gent que ha vingut aquí, que venen, sembla ser, d'una escola, xapó per l'escola que hagin portat els nanos aquí, perquè vegin que, coi, això de les malalties, potser a mi no els afecta, però potser tenen algun pare, algun avi, que tenen alguna malaltia, i coi, segons quina malaltia sigui, com la retinopatia diabètica d'aquesta xicota, que després ja t'enviaré un correu, doncs que, senyors, aquí tots tenim un cap, dos peus i dues mans, tots som iguals.
i la malaltia ens afecta a tots. O sigui que fiquem-nos-hi tots a bregar i ells potser, qui sap, algun d'ells serà un futur dissenyador de la futura intel·ligència artificial. Doncs, a veure què hi ha investigació i que endavant les atxes amb la investigació. Hi havia un comentari. Gràcies. Bueno, jo tinc un doble barret també perquè sóc exmetge d'aquest hospital i ara sóc pacient de l'hospital, no? Llavors tinc una visió pues, curiosa, no? Analitzo molt doncs, l'assistència que jo estic rebent ara com a pacient, no? I la comparo doncs, a la que jo oferia als meus pacients fins fa 3 anys, d'alguna manera, no? I agraeixo doncs, que es facin aquest tipus d'iniciatives, no? Que permeten intercanviar experiències i poder fer comentaris i donar la visió que un té de les coses. No? Llavors, hi ha 3 qüestions puntuals que volia fer-li a la senyora Aussó, no? que, per exemple, aquestes guies que ens ha comentat que existeixen, potser els que ens hem inscrit i estem interessats per aquest tema, potser si poguéssim tenir accés a aquestes guies o una adreça web o alguna cosa per poder-les llegir. Sí, no? Perquè és curiós que fa 3 anys, quan jo em vaig jubilar, en aquest hospital jo no recordo ningú que parlés d'intel·ligència artificial, no? I sembla mentida que en 3 anys ara no es parla d'una altra cosa que d'intel·ligència artificial, no? Llavors, tinc la sensació que l'hospital, que anava a una velocitat de creuer, no? de les coses, des de fa 3 anys, considerem que jo no hi soc, doncs ha accelerat aquesta velocitat terriblement. Potser jo ajudava a frenar-lo, no? a l'hospital i és una sensació doncs, d'acceleració de les coses, no? que és molt interessant d'analitzar. No? Respecte al xat d'Àgata, que també m'interessava, clar, jo hem quedat sobtat quan la primera paraula que ha sortit, soc professional mèdic, no? I heu comentat, no? que això es trauria, no? Perquè realment, inclús per llei, no? Crec que ara no es pot dir, o sigui, el que contacta amb un xat té que sàpiga que està contactant amb un xat, no? I a més, crec que també per llei tots aquests chatbots esteuen obligats, bueno, a les empreses com a mínim, a que si tu vols parlar amb una persona, finalment, el chatbot t'ha de contactar al cap d'un cert temps obligatòriament amb una persona si tu ho estàs demanant, no? Crec que això per llei també en aquests moments és així, no? I no sé, m'agradaria saber si realment és així, no? I després de Civicat, que no coneixia jo, perdó, no coneixia aquesta, no sé si és associació o fundació o què és, no? No m'ha quedat clar 2 coses. Una, qui hi ha darrere de Civicat? I després jo com a usuari, com a ciutadà, què em pot aportar Civicat si jo m'associo, per exemple? No? Volia aquestes aclaracions. Gràcies. Començo jo mateixa. Bé, doncs darrere de Civicai hi ha la ciutadania, els ciutadans. I sóc jo, en aquest cas. Hi ha moltes persones a títol personal que poden adherir-se. Això per una banda. I després a nivell d'entitats que són representatives del sector de la societat. La segona pregunta era com què et pot aportar o què podries aportar, què podria aportar vostè? Vale, a veure, en principi és tenir representació més col·lectiva respecte a les possibles inquietuds que com a ciutadà vostè pot tenir vers a organismes governamentals o empreses directament. D'aquí que nosaltres vulguem fer aquesta agitar d'alguna manera, no? I dir, ei, hi ha un buit, d'alguna manera, en l'àmbit bueno, de la governança i tal, on ha de ser-hi el ciutadà, potser un sol, no? No sé si era Maria Teresa de Calcuta que deia solos somos una pequeña gota, no? Però si ens juntem podem fer un oceà. Doncs seria aquesta una mica la idea o la iniciativa de Civicai. Es va començar fa menys d'un anyet amb 136 persones. Ara rondem a les 400 i sense fer tampoc gaire impuls a nivell de promoció. La idea és poder, doncs això, entre tots anar a una i anar fent-nos grans per donar polsa a aquella reivindicació que com a ciutadans, com a societat, volem davant com es desenvolupa i es desenvoluparà la intel·ligència artificial. Jo volia fer una pregunta, perquè hem parlat de biaixos
però no d'interessos. I, clar, també hi ha un tema que és que desenvolupar la intel·ligència artificial és car i és costós energèticament i econòmicament. Per tant, les companyies que són més grans i que tenen més capacitat econòmica tenen més capacitat de desenvolupar intel·ligència artificial. Si inverteixen en això, voldran un retorn. Llavors, com es pot exercir un control sobre... O un control o una mitigació d'aquests interessos, perquè potser l'experiència del pacient no és un interès prioritari per aquests agents. Perquè, igual que quan jo estic a xarxes socials, em diuen que em suggereixen el contingut que més m'agrada a mi, però és mentida, és el contingut que més em reté a la xarxa social, per tant, el contingut que més els interessa amb ells, com sabré jo que com puc influir jo, com a ciutadà, perquè els organismes que estan desenvolupant intel·ligència artificial vetlli també una mica pels meus interessos i no només pels seus per obtenir un retorn, no? Cristina, o Alicia, el que vulgueu. A veure, això ho recull... És complicada la pregunta. Sí, és complicada, és complicada. A nivell de les regulacions, totes aquestes grans companyies que s'hagin d'implementar a Europa hauran de complir totes aquestes regulacions en quant a ètica, en quant a biaixos, i el tema dels interessos també ha d'estar regulat. El tema de la participació dels pacients en aquestes grans companyies és complicat. Des del programa, totes les iniciatives en les que estem treballant, i nosaltres insistim moltíssim en aquesta incorporació de l'experiència del pacient, però, clar, influir en aquestes grans empreses... Home, jo crec que l'efecte túnel que es produeix amb aquests gestors de continguts, no? Que al final acabes veient el que... aquella barreja en el que tu has clicat i el que ells interessa mostrar-te. Heu vist en Facebook que han pogut canviar el mood de la gent només alterant el feed que estava veient. Vull dir, hi ha moltes possibilitats de fer... El que passa és que hem de ser, com si diguéssim, hem de lluitar contra això, no? Com si diguéssim... Jo sé que en la nova normativa de la intel·ligència artificial també es tenen en compte petites empreses i alguna facilitat, no conec el text en detall, alguna facilitat per a les petites empreses, però està clar que s'ha de complir totes les normatives de medical device, de ciberseguretat, de protecció de dades, o sigui, tot costa molt, molt. Llavors, és un equilibri difícil. El disseny de Google. I, perdó, també contesto que no, nosaltres no som un servei mèdic, és un servei divulgatiu. Val? És diferent un doctor Alia, que el que fa és posar un pool de doctors que després hi haurà darrere uns doctors o qualsevol altre chatbot, una elèctrica, o que tenen uns serveis que poden contactar. Nosaltres només fem divulgació, llavors, clar, s'ha de posar per facilitar-te l'accés a la nostra informació. Bon punt, ho tindrem en compte. Elisenda. Hola, bon dia. Moltes gràcies per les exposicions que esteu fent i pel debat que s'està obrint, molt interessant. Jo, a part de ser pacient perquè convisc amb una malaltia crònica, també avaluo, no?, aplicacions i, bueno, faig formacions a pacients, faig moltes coses en aquest sentit, no? I m'agradaria també posar damunt la taula, no?, de com fer, no?, perquè totes les metodologies recullen que es té en compte l'usuari final de cara a fer focus group, si agrada, si no agrada, si aquella aplicació té alguna utilitat, bueno, que, no? Però la majoria de llocs on em trobo o de projectes que em trobo no han tingut en compte la participació del pacient des de l'inici. I quan arriben ja moltes vegades a l'avaluació, arriben tard. Allò ja és per llançar i s'han gastat el que tu dius, amb reglaments, amb complir, amb protecció de dades, amb... ho tenen tot, això sí, fantàstic, però aquella aplicació potser, com deia el doctor, no? Que després l'Aima li ha dit, és una alarma, que jo ja porto l'alarma al mòbil, no em fa falta cap aplicació, no em fa falta res a part, no? Si no fa allò que cobreix la meva necessitat, no es farà servir. Llavors,
posar-ho damunt la taula també perquè es comencen tenir en compte també, no?, tota aquesta part, no?, que el doctor també ho deia, tots els pacients participen en tot, durant tot el procés, durant... Bueno, també s'haurà de mirar, no?, tard o d'hora, tot això. Sí, a mi em suggereix, és interessant, estem totalment d'acord amb la participació des de l'inici i potser també aquesta idea de necessitats ens portaria una pregunta d'un tòpic que hem dit, és que la gent vol parlar amb un humà sempre? O què vols, que et resolguin el problema o parlar amb un humà? No? I que moltes vegades suposem una colla de coses i que una cosa és que hi hagi d'haver la possibilitat de parlar amb un humà, i això, l'altra cosa és que sigui necessari. Hi ha moments que no tinc cap necessitat. El que no vol la gent és parlar amb màquines tontes. Això... Va, però això és un altre tema. Això estem d'acord tot. I amb humans tontos tampoc. Amb humans tontos és millor... Sí, però aquests els pots evitar. No, però... A vegades amb les màquines és que no tens un altre. No, però que... Jo m'ho he determinat, que jo vull que em resolguin el problema. No? Si me'l resolen... Me l'ha resolt una màquina, fantàstic. Fantàstic, no? I que... Aquí sí, jo volia... Perdó. Digues. Contestant aquesta aportació. En el disseny de noves solucions, cada vegada més i sobretot des d'entorns d'innovació, quan treballem amb l'usuari del servei, quan treballem amb la persona, sí la necessitem al principi perquè és en innovació o estàs garantint el que es plantejava, que s'està cobrint una realitat, una necessitat real o no funciona. I en aquest sentit, la tècnica de focus groups no es fa servir gaire, perquè al final en un focus group la gent fa d'opinador i a mi el que la gent digui no m'interessa, a mi m'interessa el que fa. I és més, sabem que molt habitualment hi ha una contradicció entre el que es diu que es fa i el que es fa de veritat. I en aquest sentit s'utilitzen més tècniques d'etnografia, d'observació participant, etcètera, i en moments més avançats en el procés de disseny de la solució, sí que podem fer servir tècniques de disseny participatiu, de cocreació, no tant perquè la persona creï la solució, sinó perquè veiem com projecta mitjançant tècniques participatives o cocreació manipulant amb les mans, com projecta solucions que ni ell mateix sap, però veure com expressa i quin tipus de model mental té sobre un repte o sobre una solució. Vull dir que sí que es busquen tècniques on no anem a preguntar opinions perquè al final tenen la validesa que tenen. O sigui que en aquest sentit jo crec que sí que hi ha un camí i que s'està fent i que cada vegada més incorporem al ciutadà o a l'usuari del servei, des de l'inici. I això sí que s'està fent. I en relació amb l'excepció d'abans, que no l'he contestat, però aprofito que torna a sortir per comentar-ho, el tema de si volem o no parlar sempre amb una persona humana. Abans, amb diferents intervencions, parlàvem dels pacients en general i Joan ja ho has apuntat. Això té un risc, és a dir, no podem generalitzar. Cada vegada més treballem amb diferents arquetips o diferents tipologies. I sí que hi ha gent que rebutja el digital, sí que hi ha franges de població que estan aquí, però també hi ha moltes altres que al revés, que és first digital, tot el que pugui fer digital, tot el que jo m'estalvi anar personalment o trucar fins i tot. O sigui, tot el que pugui fer digitalment, millor. Ah. Llavors, en aquest sentit, hem de pensar solucions pels diferents segments, perquè tenen necessitats diferents a nivell relacional. I és també veritat que en funció del que vulguis transmetre, hi ha situacions que necessites un contacte presencial i hi ha situacions on li soluciones la vida si li pots donar la informació per un altre canal o mitjà o format. Per tant, tot això jo crec que hem de filar prim i sí que veiem molts segments de població on al revés agraeixen tot el que pugui ser model relacional o interacció avançada que els enclau de necessitats, m'estalviï temps, m'estalviï preocupacions, etc. Llavors, aquí jo crec que hem de sofisticar les respostes i adaptar-nos. I a més hi ha una altra matisació, que no sempre tothom volem la mateixa cosa. És a dir, que tu en certes circumstàncies vols digital i en una altra vols presencial. Vull dir que optis per bàsicament digital no vol dir que mai no vulguis parlar amb algú i al revés, no? Vull dir que aquí això ho complica una mica. Absolutament. Qui hauria ara, amb tota aquesta discussió que fem, hem parlat molt de temps i tot, qui paga amb monedes ara? No? Un?
fa 4 anys o 5, qui pagava amb monedes? I això és la Covid, no? És a dir, en un moment determinat passa una cosa i al bar de la facultat no es podia pagar un cafè amb targeta de crèdit, havia de ser més de 2 euros o 2,5 o no sé quant, i ara pots pagar 80 cèntims amb targeta. Per tant, això, aquesta idea de la moneda, us vull preguntar a vosaltres quan trigarem a implantar tot això. És a dir, que hi ha dues opcions, no? Hi ha la visió, diguéssim, de la gent diu, bueno, tot això seran canvis profuns, afectarà molt a tothom, però això el Janer Roca ho diu públicament, no? Diu, bueno, jo tampoc. I hi ha altra gent que demà al dematí i ja estarem tots. Com ho veieu? Quin ritme tindrem? És a dir, això de la singularitat de que la màquina superi el pensament humà, que es deia el 2050, ho deia el convei, aquest horitzó el mantenim o creieu que tot això ens afectarà més de pressa? 5 opinions. Jo penso que, a títol personal, que més de pressa. De fet, fins i tot, i posant un exemple, i ara em trec el barret novament, i com a Escola de Salut de l'Hospital Sant Joan de Déu, estem fent un projecte per, bueno, precisament una malaltia minoritària, no? Que és l'hemofília, hemofília fins i tot a nivell greu, d'infants, principalment. I contestant al tema escepticisme, nosaltres pensàvem, uah, ara els hi plantejarem la IA i dirà, què dius? I no vam plantejar res. Llavors, fent amb el Departament d'Experiència del Pacient de l'Hospital, justament en el tema de conceptualització vam implicar, no, els pacients, i ens va sobtar perquè molts d'ells, i va sorgir de forma natural, van dir, no, nosaltres voldríem algun chatbot o alguna intel·ligència artificial perquè tot això amb enfoc d'educació per la salut i gestió de la malaltia, no tant a nivell clínic, que també estem duent a terme d'altres projectes, però veien la necessitat de dir, ostres, en aquests grups et pots trobar dels que tendeixen a nivell de pacients que volen o estan molt sintonitzats amb les noves tecnologies i tal qual arriben, i els que segueixen necessitant una infografia en PDF per penjar-me-la a la nevera. ¿Vale? O sigui, hem de donar, com deia la Cristina, en aquest espectre, donar solucions a tots. Sí? Comentava això de la rapidesa, més que res, perquè arran d'aquesta sessió que vam fer amb pacients i paral·lelament jugant i conceptualitzant de veure com podíem fer aquestes primeres proves de concepte, justament ahir vam tenir el kick-off amb una de les empreses amb la que farem aquesta prova de concepte, que evidentment no implicarem, sí que a nivell conceptual hem implicat els pacients, però també per temes ètics i legals primer hem d'extraçar la màquina i veure si funciona o no, més a nivell intern, per després ja seguir els procediments, no? Doncs tindrem aquesta solució a l'1 d'abril, amb aquestes necessitats. O sigui, la cosa va molt ràpida. Podrem iterar de forma, doncs, que res, en 2 mesos pugui ser una solució i després replicable, igual que es pot implementar en tema hemofília, amb d'altres patologies. Per tant, jo penso que molt abans de podrà arribar. Ràpid o lent? Perdó, depèn. Depèn, perquè si una cosa és una formació i una informació, pot anar molt ràpid, sí. Però una cosa és la caixa i una altra cosa són dades de salut que s'utilitzaran per fer predictius, per fer... Llavors, aquí tenim que primer ordenar les dades clíniques, que no les tenim ordenades. Això és com els bancs van ser els primers que van fer l'operativa online, i la salut ha sigut de les últimes que s'ha incorporat en fer l'operativa online. És a dir, una cosa és una interacció amb un chatbot que et dona informació per la salut, que això pot ser, ja veieu, he vist un exemple en beta, però bueno, que no li costaria gaire posar-lo en producció. Però això és molt diferent d'agafar bases de dades amb data mesh que no tinguin sesgos, que tinguin una quantitat de dades de diferents entitats, que cada una les té com les té, i utilitzar-les per fer a sobre d'elles les intel·ligències que busquem, les que volem. I tu estàs més a favor de l'ULEM? Jo no, a favor no. Jo crec que anirà... A favor no. M'encantaria... No a favor, que descrit, no a favor ni en contra. Això no és ni el Barça espanyol. No, jo crec que anirà més lent que qualsevol altra disciplina en salut.
perquè és molt complexa. ¿Vale? O sigui, és molt complexa d'on partim i on anem. O sigui, un banc anirà molt més ràpid en darte los créditos por inteligencia artificial, creo que ya lo están haciendo, de hecho, ¿vale? Però que el tema de salut, fins que... Salut menys la docència i la informació. No, no, aplicacions amb salut. Aplicacions que et diuen que si tienes estos cuatro datos clínicos puedes tener esta alteración cromosómica y además tienes un pronóstico, tot això que és molt més predictiu, molt més, més assistencial, ¿vale? Més, això anirà... O sigui, jo dic, docència, formació i recerca aniran molt ràpids. I eines per diagnosticar un tumor cerebral per un TAC també anirà lent? És el més ràpid de tot. La imatge és el que va més ràpid de tot. Sí, és ràpida, però jo també soc més partidària que això anirà una mica més lent, que això no serà demà passat. Mm. Val? Això ha de ser, serà més progressiu. No, no, això per... queda gravat, eh? No, perquè en l'àmbit de la salut hem d'anar, hem de ser molt prudents i hem de complir amb totes aquestes normatives. I hem de comprovar que això, amb les dades de tota la població, respon com diu pues l'empresa o l'organisme que ha dissenyat aquesta eina en un entorn molt controlat, veure si això realment té aquest, la mateixa resposta. Llavors, hi ha tot d'aspectes de regulació que seran lents. Sí, estan d'acord amb tot el que s'ha dit a la taula i entenent aquest depèn, perquè és cert que hi ha un depèn, però jo votaria pel ja. Jo crec que ja està aquí, que ja ho tenim, ja tenim la IA, i que del que estem parlant al final és d'unes capacitats d'hiperpersonalització. I això què farà? Doncs el que dèiem abans, que depèn de la persona. I depèn de la situació i de la necessitat, perquè hi ha situacions i necessitats que sí que des de ja podrem transformar aquest model relacional i transformar la manera de donar el servei. Hi haurà d'altres que no. Però això és el que ens dona la hiperpersonalització, que depèn de... sí que tindrem ciutadans que es beneficiaran d'aquestes capacitats, segur. Sí. Dos a dos, Jaume, desempata. No... És que la resposta, òbviament, és depèn. És a dir, jo penso que hi ha coses que aniran molt ràpid i que probablement... Compte, perquè, clar, quan hi ha això, no? És que la intel·ligència artificial permet, no? Jo què sé, el 80% de precisió no, d'això. Jo penso, home, 80% tampoc és tant, per una màquina. Vull dir que no, d'això, depèn del punt de partida. No? Jo penso que si realment donen respostes a problemes reals, allò que pugui donar resposta a problemes reals i que realment faci més eficient un determinat procediment, això anirà ràpid. I que no tingui problemes de seguretat ni ètics, que és difícil, perquè clar, li estem demanant moltíssimes coses. No? Però, clar, compte a partir del moment en què això ho transmetem a tota la població, no? Perquè llavors, ostres, s'ha d'anar amb més compte. Deixa'm dir una coseta només. És a dir, el meu pare té 86 anys, té un mòbil sense dades, és a dir, d'aquests que s'obren així, que el dia que es caigui a terra, vull dir, se us ha de llençar, jo, vale, si algun dia algú el veu, no, d'això. No he pogut convèncer-lo que es posi un mòbil en dades. Però el meu pare no arribarà mai, probablement. Vull dir que segurament mai, no? Perquè, clar, si comencem perquè no estàs ni connectat al món, no en té cap necessitat, jo no he pogut convèncer-lo, no? Per tant, difícilment, amb aquest perfil, diguéssim, que n'hi ha, doncs de persones arribarà. Amb gent jove probablement arribarà més ràpid perquè ja són natius digitals, etc etc. Però sobretot a mi el que m'agradaria és que això avancés quan passin dues coses tontes. Una, que realment la intel·ligència m'ajudés a resoldre problemes rellevants, és a dir, allò, perquè els que tenim intel·ligència artificial que dona resposta a problemes que no existeixen i que no són una necessitat dels pacients. ¿Vale? I també, jo penso que el que jo d'ensenyar és als pacients a formular les preguntes adequades. ¿Vale? A mi m'agradaria que la intel·ligència artificial ajudés amb això, ¿vale? Perquè els pacients moltes vegades no saben fer les preguntes, no són capaços de dir que els hi preocupa i el professional no se n'entera i acaba contestant una cosa que no és el que realment li preocupa, perquè no d'això. I el tercer tema, que per mi és molt rellevant, que té implicacions ètiques, no? Clar, hòstia, qui ho controla tot això? No? Ho dic perquè aquesta presentació d'avui jo la vaig fer amb tres programes, en ChatGPT i uns altres dos més. La resposta va ser idèntica amb els tres.
eren de tres cases diferents. És a dir, llavors, on està la democràcia, deixeu-me dir així, d'això, no? De tot plegat, si només ens en fiem de la intel·ligència artificial o si la intel·ligència artificial aconsegueix que ens en fiem tant. És a dir, jo vull portar-li la contrària a la intel·ligència artificial. De moment no em deixa, no? Em dona respostes que estan bé, vale? Però jo que em dedico a la gestió, els meus col·laboradors tenen bàsicament una única missió a la vida, que és portar-me la contrària, portar-li la contrària al jefe. Això és el divertit, perquè el jefe no sap mai raó i tal. Quan això, en lloc de fer-ho amb això, tingui una cosa d'intel·ligència artificial, no cal que ens fem aquesta pregunta que ja ens adona la intel·ligència artificial, no? Què passarà aquí, no? Vull dir que no, d'això. No, no ho sé, eh? Vull dir, no, no d'això. Està bé, eh? Jo diria que és un 3-2, eh? Però i potser dues matisacions amb el que heu comentat, no? Segurament no passarà que ens esperem a que això estigui clar, sinó que treballarem amb la incertesa i que ens haurem d'acostumar a provar coses i a veure... I després, amb el tema aquest de l'ètica que et preocupa, ja ho entenc, l'altra pregunta és ètic tenir algun instrument que pugui millorar les condicions de la gent i no utilitzar-lo? Per prudències i per coses d'aquest tipus. Això també és un altre dilema ètic, no? De dir, escolti'm, aquí ja potencialment jo puc millorar el diagnòstic amb no sé què, però com que no està aprovat i no sé què, si ho preguntéssim a la ciutadania, vull dir, jo m'arrisco. I això és el mateix que pacients amb malalties oncològiques avançades que proven, estan disposats a provar fàrmacs encara que no tinguin un límit determinat, perquè, escolti, és el meu risc, no? I, per tant, aquí hi ha tota una colla de debats que crec que donen per bastantes més taules, no? Jo, en relació a això que comentàveu ara, volia preguntar perquè l'altre dia parlant amb un otorrino del meu hospital em deia que als Estats Units ja estaven utilitzant intel·ligència artificial per diagnosticar. Llavors, quan dèieu, quan arribarà? No? Pensava, ja està aquí, no? O no? O no és així? Sí, sí, sí que està aquí, però la legislació a nivell d'Estats Units és molt diferent la d'aquí. Estàvem parlant d'això, no? Estàvem parlant d'Europa. Sí, però ara el Jaume ha estat honest i ens ha dit que ell això no ho ha fet, ho ha fet la intel·ligència artificial. Hi ha algú de la sala que no utilitzi intel·ligència artificial per fer alguna de les seves activitats? Ara, en aquests moments? No contesteu, és igual, eh? Però vull dir que... Alguns potser no ho saben, que aquesta és l'altra. No, però no, no, conscientment. És a dir, jo que sóc gran, jo fa un any que és que no deixo de fer-la servir contínuament. Entens? Parcialment, amb l'esperit crític, amb tot el que tu vulguis. Però jo ja no sé enfocar... O sigui, com enfoqueu un paper en blanc? No? Quan tens un problema amb un paper en blanc, com l'enfoques? Te'n vas a l'enciclopèdia Espasa, que no sabeu el que és l'enciclopèdia Espasa. La britànica, la britànica. La britànica. Vull dir que, clar, això és el que deia estudi, que vol dir que no hi és. Hi ha un article del New England que és molt interessant, que és una doctora que treballava en una unitat d'intensius respiratoris, que diu, clar, jo estic preocupada perquè tots els meus alumnes, les files mudes d'allà darrere, els exàmens els contesten en ChatGPT. I, per tant, quan faig un test d'elecció múltiple, ja se'ls preparen, no els contesten, però preparar l'examen, diu, i clar, això em preocupa perquè ja quan dono classes i tal. I quan acaba l'article diu, he passat visita, tenia un dubte amb un malalt i m'he anat al ChatGPT. I que, per tant, d'una manera o d'una altra, canvia un munt de coses. Parlant amb mestres, dius, com fan els treballs els alumnes. Tot això... És el que jo us feia la pregunta de dir quan trigarà a arribar o no, potser és que ja és aquí. Última pregunta, 15 segons. Jo voldria fer una observació de tot això de que nosaltres com a mestres ens plantegem. No? Nosaltres tenim la classe plena d'ordinadors, plena de mòbils. Moltes vegades, de fet, ells els hem tret l'ordinador perquè, clar, t'estan escoltant i estan per WhatsApp o estan fent el que volen. Però nosaltres som de sanitat i diem un símptoma o una malaltia i no ho busquen. O sigui, és, i això què és? O sigui, ho tenen tot a l'abast, però tampoc no tenen com aquesta capacitat que potser nosaltres sí tenim de, o estem utilitzant per lo típic de que estaves discutint a una taula i dir, lo voy a buscar a l'enciclopèdia, ara ho busques al mòbil, però ells ho tenen davant i no ho utilitzen tant. No? El fet de
tinc a l'ordinador, podria no preguntar al professor què és això, ho busco i ja està, que és el que fem tots, i ells t'ho pregunten. O sigui, també una mica amb tot això, no? De que hi ha vegades que donem per fet com que els joves també utilitzaran les coses d'una manera, i com tenen una altra visió diferent també a la nostra, no? o als nens, no? Jo els meus fills agafen el mòbil, tenen 4 anys i saben fer fotos, me'ls saben desbloquejar i intenten fer coses que dius, i com ho saps fer si ningú t'ho ha ensenyat, no? El curs de 10 hores del... Fas un curs, sí, de 10 hores i... Sí, o van a la tele i és com, no, no es canvia la peli, o sigui, tenen unes altres, no sé, perquè ho veuen diferent, però també la seva manera d'utilitzar-ho és diferent a nosaltres, no? Llavors tot això jo crec que també seria important d'aportar-ho, no? Per què no organitzem un debat? Els alumnes, ells, no? Clar. No sé, si el dia que us atreviu... És veritat o no? Estem a classe i ho pregunteu. No ho busqueu. És així. Bueno, depende de la persona como todo, ¿no? Pero el que no quiere quedar mal en la clase lo busca, pero el que si no se le ocurre es más fácil preguntar qué es que no buscarlo. Però com a millor la solució és que marxés el professor. Nosaltres això ho pensem moltes vegades. Jo el que he comentat amb unes altres profes és fem TikToks i ens escoltaran. Vale? O també sí, la capacitat aquesta d'idees més curtes. O sigui, ells són de... Jo crec que aquest debat seria molt interessant, i a nosaltres des del punt de vista de la salut el que ens interessaria és perquè amb els pacients actuals més o menys ens entenem. Però el que hem d'entendre és les necessitats que tindran els pacients del futur, no? Perquè jo també soc pacient de l'Hospital Clínic, eh? Vull dir que tu i jo segur que ens entendríem a la primera, tu, no? I tots nosaltres, però que jo crec que aquest debat és molt pertinent, no? Tu, Joan, també moltes vegades expliques, no?, els mitjans que utilitza cadascú per comunicar-se, que estem parlant de correu electrònic. Ahir dèiem a la sessió de mesurar el valor, estàvem parlant d'instruments i de com connectàvem, no? O sigui, missatges i correu electrònic, i dèiem que en realitat pot haver-hi dues bretxes digitals. Una que va cap endavant i una que va cap darrere. És a dir, els sistemes que vam servir des del sistema de salut no arriben a la part que està utilitzant les tecnologies d'una manera diferent, perquè ells ja utilitzen és a dir, tu els contactes per correu electrònic i no... és la meva manera preferent de contactar, però no la seva. I llavors, bueno, jo crec que és un tema molt interessant. Si voleu fer un... pot ser molt creatiu fer un debat d'aquest tipus. Vull dir que si ells en tenen ganes i vosaltres en teniu ganes, aquí tenim com a mínim dos a portar la contrària i ens hi apuntem. No hi ha més preguntes? Si no hi ha més preguntes... Molt bé. Així es m'agrada. Que yo pienso que la inteligencia artificial es una ayuda, pero para todo el mundo, pero que hay como límites que no hay que saber cómo... Puede ayudarnos a progresar, pero también está el límite de que nos puede atrasar porque nos puede hacer más inútiles. Porque si todo lo buscamos, al final, ¿qué vamos a hacer? Acostumbrarnos y solo buscarlo y olvidarnos de pensar. Entonces... Adiós si no hay electricidad. Exacto, es lo que yo pienso. Si un día se cae todo, ¿qué hacemos? Nada. Entonces, por eso. Que es una ayuda, pero hay que ser inteligente. Nada, era eso. Ya está. Ahí había una nada, ¿no? Molt bé. Escolta, doncs... Aquí. Hi havia alguna altra pregunta? Pues va, digues, digues. Una altra pregunta. Ah. Bueno, no es pregunta, Comentario. Dame tiempo. Gracias por la charla. Yo quería añadir, soy tecnóloga y llevo desarrollando 5 años más o menos. La primera vez que empecé a trabajar, toda la empresa eran tecnólogos. Entonces, estaba en un entorno súper cerrado, ¿no? De que la creatividad era la tecnología. Y luego me encontré con médicos y tecnólogos, y ahora me encuentro empresas con músicos, con dibujantes, artistas, cocineros,
muchos perfiles diferentes, como multidisciplinares que decíais. Y luego estaba estudiando Deep Learning hace poco y el libro que estoy leyendo es del 91. O sea, ¿qué está pasando? Ya estaba antes. Y lo escribió porque es de gramática, un señor que estudió gramática y lingüista, con un matemático. Y es como, se han mezclado, no nos estábamos mezclando antes y ahora sí. Eso está haciendo que el avance sea más rápido, quizás. Es un poco mi punto de vista. Bueno, cocineros, pintores, músicos, esto es incluir lo lúdico con... Yo creo que la revolución industrial decían que se hizo en Inglaterra porque todos se encontraban en el pub. Entonces se encontraban tanto el maestro potero con el... ¿Sabes lo que quiero decirte? Entonces estamos delante de una nueva revolución científica, que es lo que se está produciendo. Por lo tanto, creo que es súper la mezcla. Bueno, os aviso, queda gravat, eh? És a dir, queda gravat els que dieu que trigarem més, els que dieu que no sé què i el sector ràpid. Si hi ha dubtes, jo dic que ràpid, que quedi gravat, vull dir, que no hi hagi dubtes. Moltes gràcies a tothom. Ho tindreu gravat, en molt poc temps ho podreu accedir i compartirem tots els materials i totes les coses. Moltes gràcies.